Hola, bon dia. Benvingudes i benvinguts en aquesta formació organitzada per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, a la que us oferirem conceptes sobre la tecnologia 5G i que durarà avui dia 13 de maig i demà 14 de maig, de 12:30 a 14:30. Avui comencem amb la introducció a la tecnologia 5G i el seu impacte a les ciutats i l'administració pública. Aquesta primera sessió, que és l'aproximació tecnològica a la 5G, serà per part del doctor Ramon Farrús, professor del Departament de Teoria del Senyal i Comunicació de la UPC. Ramon, quan vulguis. Gràcies, Marina. Bon dia a tots. Doncs sí, bueno, el meu nom és Ramon Ferrús, soc professor de la Politècnica, Departament de Teoria del Senyal i Comunicacions, i en particular dins del departament estic al grup de recerca en comunicacions mòbils. Temes de docència, doncs tractem temes de sistemes de comunicacions mòbils. 5G, doncs, ha estat un dels temes, doncs, que ens hi hem posat. I després, en temes de recerca, doncs, tenim també col·laboracions en empreses, i ara, en el meu cas particular, doncs ara també estic amb temes de 5G, comunicacions per satèl·lit, que us comentaré alguna cosa en aquesta presentació. Bé, doncs, en el context d'aquestes jornades, que ho teniu organitzat en 2 dies, aquesta primera sessió, que més o menys dura dues hores en total, però segons l'agenda que us han passat, la intenció és fer ara, doncs farem la descripció més o menys fins a la 1:15. Després tindrem un quart d'hora de preguntes, de discussió. Després farem de 1:30 a 1:40, 10 minuts de descans. Després reprenem fins a les 2:20. I ja per tancar, doncs, farem 10 minutets al final, més de torn de preguntes un altre cop i discussió, i a les 2:30 ja acabaríem. Bé, doncs, amb aquesta sessió d'avui, la intenció és proporcionar-vos una visió més de, com es diu la presentació, d'aproximació tecnològica al sistema 5G, de cara a que coneguéssiu, suposo que teniu diferents formacions, els assistents avui a la xerrada, de cara a introduir el que serien els aspectes més de base, els conceptes principals de les xarxes 5G, de la tecnologia 5G, de cara a que en la sessió de demà, que estarà més enfocada a desplegaments i casos d'ús, doncs que ja tinguéssiu les eines de base per entendre millor, doncs, el tipus de casos d'ús, d'aplicabilitat, doncs, que veureu d'aquesta tecnologia. Com a punts que tractarem, són els que teniu aquí indicats a l'agenda. Primer farem, doncs, un breu repàs per veure d'on venim per a ubicar, doncs, aquesta cinquena generació de comunicacions mòbils. També parlarem de motivacions i necessitats que duen, doncs, amb aquest desenvolupament tecnològic i les capacitats que té el 5G. Després, també, com s'organitzen les diferents elements que proporciona aquesta tecnologia, en quins escenaris d'ús, al nivell, doncs, s'organitzen, s'estructuren aquestes components. Farem també un repàs del que és l'arquitectura d'aquests sistemes, començant des dels terminals, les antenes, les xarxes troncals, per poder descriure, tenir més una idea a nivell de sistema, de xarxa, quins són tots els components que componen una xarxa de comunicacions mòbils. I després anirem atacant, doncs, conceptes que demà, d'alguna manera o d'una altra, us aniran sortint, com per exemple una nova interfície que s'anomena New Radio, conceptes de Massive MIMO, d'antenes intel·ligents, d'antenes amb un format de feix, conceptes de Network Slicing. Aquests són els elements que, quan es parla de tecnologia 5G, són els elements que van sortint, i, bueno, simplement per a que us sonin i per a que poguéssiu ubicar aquests conceptes. I després ja
els dos últims punts que abordarem, doncs, per tancar, serà un tema més d'estandardització, veure com s'està, qui són els encarregats de desenvolupar aquests estàndards i en quina situació ens trobem avui en dia, què és el que hi ha estandarditzat, què és el que queda pendent. I també temes d'espectre freqüencial, les bandes de freqüència que utilitzen aquests sistemes, doncs també en quina situació ens trobem. I l'últim punt serà doncs donar algunes dades de situació actual de desplegaments d'aquests sistemes, doncs, volum de xarxes que ja hi han desplegades, tipologia de dispositius i algunes dades en quant a prestacions que s'estan assolint amb aquestes xarxes comparat amb xarxes 4G. Bé, doncs aquests són els punts. Anem a abordar doncs, aquests continguts. Primer, a mode més introductori. Les xarxes de comunicacions mòbils, de fet, l'agregat de xarxes ja són una de les plataformes tecnològiques més grans doncs, que s'han desenvolupat. Penseu que de l'ordre del 95% de la població mundial té cobertura a una xarxa mòbil 3G o superior. Això no vol dir que hi hagi cobertura d'un 95% a tot el planeta. La cobertura, diguéssim, de terreny és bastant menor, de l'ordre d'un 20%, però als llocs on viu la població estem parlant d'aquests números, 95%. I aquí teniu unes dades, també així a nivell global, per ubicar-nos en ordres de magnitud. Aquestes són dades de l'organització GSMA, que és l'organització que s'encarrega del Mobile World Congress que es fa a començaments d'any a Barcelona. I entre aquestes dades, doncs, destacar-vos que, per exemple, en temes de nombre de subscripcions que hi ha en global a xarxes mòbils, estem parlant de, a finals del 2023, 8,6 bilions de SIMs. I pensem que la població mundial són 8 bilions de persones. Per tant, ja tenim una miqueta més d'una SIM per barba, per cap. Després, el nombre d'usuaris de les xarxes realment és algo menor, perquè SIMs hi han persones que poden tenir múltiples subscripcions i en termes d'usuaris estem parlant d'un total de 5,6 bilions d'usuaris de telefonia mòbil, dels quals 4,7 bilions són usuaris de banda ampla mòbil, d'utilitzar l'accés a internet que proporcionen aquestes tecnologies. La diferència són usuaris que bàsicament fan servir el terminal mòbil per comunicacions de veu. Però veieu que la gran majoria dels terminals doncs, ja fa servir el terminal per connectar-se a internet. I després no oblidar també de que totes aquestes dades primeres que us dono són més pensant en usos per part de persones d'aquestes xarxes, amb smartphones, amb tablets, però també hi ha una tendència creixent de diferents tipus de dispositius d'IoT, de l'Internet de les coses, que cada vegada fan més ús d'aquestes comunicacions. Aquí estem pensant en dispositius com sistemes de seguretat, comptadors intel·ligents de gas i aigua, cotxe connectat, etc. Diferents tipus d'aparells que estan connectats amb aquestes xarxes per usos molt diferents. En aquest àmbit, actualment, a finals del 2023, l'ordre de magnitud del nombre de dispositius connectats, i repeteixo, no són smartphones, no són tablets, són dispositius que s'anomenen IoT en general, estem parlant de 3,5 milions. Encara són números inferiors al que seria el nombre de smartphones, però aquest és un número que va a l'alça. Això en quant a grans números, per donar rellevància, no, a la importància que tenen aquestes infraestructures doncs, per al nostre funcionar del dia a dia. Després, aquestes infraestructures són ara les comunicacions mòbils, ara estem amb el que s'anomena la cinquena generació,
perquè les comunicacions mòbils es van començar a desplegar cap als anys 80, els primers sistemes. I han anat evolucionant doncs, a un ritme bastant important durant aquestes últimes 5 dècades. L'evolució és continuada, és a dir, sempre hi ha millores que es van introduint i al mercat sempre van sortint nous productes i noves capacitats. I el que passa és que en períodes aproximadament el que ha succeït fins ara de 10 anys, sí que hi ha canvis tecnològics de pes, canvis tecnològics importants. Sí que hi ha un element més disruptiu en aquesta evolució. I això és el que fa parlar de generacions de comunicacions mòbils. Perquè ha hagut algo que realment ha suposat un canvi important en aquest camí. Però realment l'evolució és bastant continuada. Això ja ho anirem veient, però veureu que sempre hi ha avenços en aquest camp. Bé, doncs, tenint en compte ara aquestes generacions, en aquesta primera slide doncs, teniu una petita descripció de quins són aquests elements més disruptius que han passat entre aquestes diferents generacions. La primera generació, que era una generació bàsicament de sistemes centrats en veu. Eren sistemes analògics. I aquí teniu una foto d'un dels primers telèfons que van haver. De fet, aquest senyor es diu Martin Cooper, i va ser un enginyer de Motorola molt conegut per la invenció d'aquest telèfon portàtil, diguéssim. Aquest telèfon era un telèfon de Motorola, que va ser una de les empreses importants al naixement d'aquesta tecnologia. Era un telèfon que pesava 1 quilogram de pes. Era un telèfon que tenia una durada de bateria d'una hora i l'havies de carregar durant 10 hores, que el cost d'aquest telèfon, diguéssim, si féssim la conversió a cost d'ara, seria de l'ordre de 10.000 dòlars, perquè ens féssim també una idea al principi d'aquests sistemes on estava el llindar d'entrada d'aquests sistemes, 10.000 dòlars el terminal. I bé, era un terminal doncs, que bueno, va permetre rebre, fer trucades de veu sense tenir que anar a un telèfon fixe i sense tenir que utilitzar uns sistemes encara més grans que aquests que anaven embarcats amb els vehicles pel pes i pel tamany de les bateries que necessitaven. Bé, doncs, però aquesta primera generació, d'aquí ja es veu clar el potencial que té aquesta tecnologia i hi ha molta inversió en això, hi ha molta acceptació d'aquest tipus de tecnologia i el canvi, el salt principal entre la primera i la segona generació, que la segona generació de sistemes es comença a desplegar als anys 90, és que la segona generació de sistemes són sistemes ja tots digitals. Aquí la tecnologia fa un gran pas i ja inclou tecnologia digital per fer doncs, tant els telèfons com la part de xarxa d'aquests sistemes. Les modulacions ja passen a ser analògiques digitals i això doncs, ja repercuteix en costos, repercuteix en miniaturització dels terminals, tota una sèrie d'avantatges. I en aquesta segona generació, un dels estàndards que va tenir més acceptació i que actualment encara està en ús és el GSM. El GSM va ser un estàndard desenvolupat per un institut d'estandardització europeu i ha sigut un estàndard que no sols s'ha adoptat a Europa, sinó que s'ha adoptat a molts països del món. Han hagut altres estàndards de segona generació, però el GSM és el que ha tingut més volum de desplegament. Però el GSM encara segueix sent principalment un estàndard de veu, un estàndard dissenyat bàsicament per veu, però que al GSM ja es van començar a incloure una sèrie de capacitats per dades. Per exemple, els SMS, que abans de l'arribada del WhatsApp doncs, van ser prou importants, es van introduir amb la tecnologia GSM. I amb la tecnologia GSM també es va introduir un sistema que es va anomenar GPRS per poder connectar-se a internet.
amb el GSM. Tot això perquè també penseu el següent, el GSM és dels anys 90, però el GSM que tenim avui en dia desplegat no és el mateix GSM dels anys 90, sinó que encara que parléssim de l'estàndard GSM de segona generació, la tecnologia en si és una tecnologia viva, és una tecnologia que durant el transcurs d'aquests anys ha anat millorant. Per això el GSM inicial no tenia aquest accés de dades de GPRS que us dic. Això es va incorporar més tard. Però, en definitiva, encara que intentes millorar la tecnologia, segueix sent una tecnologia molt pensada per veu. Això és el que va ser, és el principal canvi que la tercera generació va intentar resoldre. O sigui, la tercera generació es desplega més cap als anys 2000. Aquí ja sí que tenim un volum de mercat molt més important que ho facilita el GSM. És a dir, amb GSM sí que l'adopció de la telefonia celular va molt a l'alça i en 3G el que s'intenta fer és que a la vegada que la telefonia celular va a l'alça, finals dels 90, anys 2000, també una altra gran tecnologia que va a l'alça és internet. En aquell moment, la connexió a internet, o bé per mòdems, o bé per ADSL, comença a ser ja també una cosa més habitual i un tipus de xarxa de servei del que es veu molt potencial. Per tant, el poder tenir una tecnologia de comunicacions mòbils que no sols et doni telefonia, no sols et doni veu, sinó que et permeti connectar-te amb aquesta internet, que bàsicament ara t'hi pots connectar des d'un terminal amb una connexió per cable, doncs el tenir l'internet al mòbil també ofereix unes possibilitats enormes. I això és el que motiva la tecnologia 3G. I la tecnologia 3G fa un canvi de la tecnologia de base, aquí per als que poguéssiu saber més de temes de tecnologia de mòbils, aquí s'adopta una tecnologia que s'anomena CDMA, que està basada en multiplexació per codis. Són tecnologies més flexibles per suportar a la vegada dades i veu. I bueno, aquesta tecnologia, que l'estàndard principal aquí es va conèixer com UMTS, és l'estàndard de tercera generació, però no va ser l'únic, eh? Hi havia un altre estàndard nord-americà, el CDMA 2000, doncs que també ha tingut un cert impacte com a sistema de tercera generació. I aquestes xarxes doncs, també encara estan operatives avui en dia, encara que, no sé si haureu sentit ja, que ja hi ha operadors que han començat a tancar aquestes xarxes, han començat a apagar-les, ja no s'utilitzen. Però bé, el 3G va ser un primer intent cap a anar a tenir amb el telèfon tant dades com veu. Però us va quedar, podríem dir, una miqueta curt. Perquè per la part de dades, sí, la tecnologia de base doncs tenia capacitats, però aviat es va veure una sèrie de limitants que van portar a tenir que replantejar la tecnologia de base per centrar, per aconseguir una millor solució per connectar-se a internet des del mòbil. I això és el que va portar a la generació, a la quarta generació, on aquesta quarta generació es comença a desplegar la dècada dels 2000. Aquí l'estàndard principal s'anomena LTE. Sí, LTE és el nom de la tecnologia de quarta generació. I un punt molt important d'aquest estàndard, d'aquesta tecnologia LTE, és que per primera vegada tota la indústria de les comunicacions mòbils convergeix en la utilització d'aquest estàndard. O sigui, abans de la quarta generació, com us he comentat així per sobre, havien diferents estàndards, havia diferents solucions i diferents desplegaments a diferents països. Però les necessitats, per exemple, de roaming global, els factors d'escala de la pròpia tecnologia, fan que al final la indústria del mòbil se posi d'acord al voltant d'un únic estàndard. I aquest estàndard és l'LTE. I també coincideix de que, a més de definir-se aquest nou estàndard únic global, doncs també aquest estàndard coincideix amb el temps amb avenços molt importants, també amb el tema de la computació, amb el tema dels propis terminals, amb l'aparició dels smartphones. Pensem que, per exemple, que el primer iPhone és de l'any 2007. I d'alguna forma
El que ha sigut un èxit ha sigut aquesta combinació d'unes comunicacions que permetin l'accés a internet amb unes capacitats de transmissió de dades doncs, de l'ordre de pocs megabits, en això ja pots fer molta cosa, però a part, totes les possibilitats que t'ofereix una plataforma com un smartphone o una tablet per fer coses. La combinació de les dues coses és el que, d'alguna forma, una cosa ha reglamentat l'altra i ha portat doncs, en aquest ecosistema doncs, tan potent que tenim avui en dia d'aplicacions i que fem servir no sol per lleure, sinó també és habitual doncs, per molta activitat d'empresa de la feina. I ara una miqueta estem en aquesta foto. La quarta generació, ara diguéssim, és la generació principal. Són els sistemes ja ara, diguéssim, més madurs. Ara es comencen a pagar algunes xarxes 3G. Alguna xarxa 2G també es començarà a pagar. I ara és quan els operadors, dic ara, doncs ja fa 3 anys, han començat a desplegar el 5G. I el 5G ha estat una tecnologia que millora molts aspectes del 4G. Això ho veurem ara. També val a dir que està basada amb molta base, amb, diguéssim, la tecnologia de base que en LTE, els que poguéssiu tenir més detalls, és una tecnologia que s'anomena OFDMA, doncs 5G segueix reutilitzant aquesta mateixa tecnologia. El que ha fet 5G és aprofitar de totes les lliçons apreses en el desenvolupament del 4G per fer algo, diguéssim, millor, més cuidat. Això ha sigut una component del 5G. Però, a part, també el 5G pretén portar aquesta tecnologia de comunicacions no sols al sector tradicional de xarxes de grans operadors pensant en telefonia i en accés a internet per a usuaris de peu, diguéssim, sinó també intentar estendre el 5G a tota una sèrie de sectors industrials que es puguin beneficiar d'aquestes tecnologies. Aquí estic pensant en temes d'IoT que he mencionat abans, vehicle connectat, etc. I en aquest procés, el que ha fet en 5G, un dels elements principals és que s'ha definit una nova interfície ràdio, que és el que s'anomena com New Radio. És a dir, el New Radio seria com el nou estàndard de 5G, el mateix que l'LTE és per al 4G, perquè el New Radio agafa la mateixa tecnologia de base que l'LTE, però amb tota una sèrie de millores. I, bueno, i això serà el foco de la xerrada d'avui. I sol també per posar-ho la foto, i això és el que ha vingut passant també amb els últims anys, cada vegada que ja els sistemes es comencen a desplegar, i ara estem en fase de desplegament del 5G, doncs al mateix, diguéssim, temps, a nivell més de recerca, ja es comencen a posar les bases per al que seran els propers sistemes. Per tant, ara a nivell de recerca ja estem parlant més del 6G, i ja hi ha diferents institucions a nivell mundial doncs, que ja estan posant calendari per quan s'esperen aquests sistemes. Encara és algo molt obert, encara hi ha bastanta indefinició del que els sistemes seran, però és ara que el 5G, diguéssim, ja està, la tecnologia ja està definida i ara és tema de desplegament, tema d'adopció, tema de trobar-li casos d'ús, explotar aquests casos d'ús, que a la vegada ja s'està treballant el 6G. Bé, amb aquest previ, anem a veure alguns arguments de que justifiquen el per què són necessaris aquests avenços. No sembla que no es pare, no? Ara estem a la 5G, ja parlem del 6G, però per què? A part del gran negoci que hi ha aquí al darrere, sí, quins són els principals motors que d'alguna forma fan que s'hagi de dedicar aquestes inversions en avançar la tecnologia? Això és el que està capturat amb aquestes slides i està resumit en tres punts importants. Un primer punt que és per continuar canalitzant tot l'increment de demanda que hi ha en l'ús de xarxes mòbils i facilitar encara més, és a dir, incentivar cada més, encara més aquest ús. Per a que us féssiu una idea, aquesta gràfica d'aquí
És una gràfica que això no són prediccions, això és la realitat. Això és el volum de dades que es mesuren, que l'agregat de xarxes mòbils suporta al mes. Els valors de les dades està en una unitat que s'anomena exabyte, que l'exabyte, sol us he posat aquí perquè tinguéssiu la referència, un exabyte és 1 milió de terabytes. I aquí veieu que ens estem movent en valors de centenars d'exabytes que se suporten al mes sobre aquestes xarxes. Independentment del volum en absolut, el que és important aquí veure és la tendència. És a dir, això són el volum de dades trimestral amb els últims 7 anys, des del 2016 fins al 23. I veiem que cada any això ha anat augmentant i va augmentant. És a dir, encara que en els últims anys també ha hagut un cert alentiment, però estem parlant de que cada any hi han increments de més del 35% del volum de dades. Per tant, les xarxes, si volen seguir facilitant aquest consum de dades, han de incorporar nou espectre. Han d'incorporar tecnologies més eficients. Han de fer més desplegaments. S'han de posar més antenes amb totes les, diguéssim, formes de fer d'una manera sostenible que pot fer per fer això. Però al final, si hi ha aquesta necessitat, aquesta necessitat va en augment. La xarxa no es pot quedar estanca. La xarxa ha de permetre això i ha de seguir incentivar aquest ús. Pensem que, encara que potser el número absolut ens pugui dir poc, però en números més, diguéssim, a nivell personal, pensem que si dividim totes aquestes dades pel nombre de subscriptors que tenen una connexió de banda ampla mòbil que hem dit abans, que són prop als 5 milions, això ens donen dades de consum personal de l'ordre dels 21 gigabytes. Sí? A nivell mundial, cadascú de nosaltres, en promig, tenim un consum mensual de 21 gigabytes. Jo crec que aquesta dada sí que la podeu comparar bé amb el que podeu estar consumint cadascú de vosaltres. Però penso que això és una dada promig, agregada. Hi ha regions, països, en què això està per sobre, i altres regions en què està per sota. Però aquests són els números que ens movem. I una altra dada aquí important és que també d'on surt tot aquest volum de dades? D'on creem tanta immensitat de dades? Doncs si miréssim més en detall el que hi ha al darrere d'aquest volum de dades, resulta que més del 70% és contingut de vídeo. I tot el vídeo que podem estar visualitzant des de plataformes de streaming tipus Netflix, HBO, etc., YouTube, també tot el vídeo que podem intercanviar per xarxes socials, tot això és un 70% de tot el tràfic que es genera. Bé, doncs, això en quant a demanda i tendència que té el consum de dades en xarxes mòbils. Si ens poséssim en prediccions, aquí teniu prediccions per als propers 6 anys. Això és un estudi d'Ericsson. Al peu us poso la referència. És un estudi que Ericsson ve proporcionant ja des de fa uns anys i més o menys s'ha demostrat que amb variacions, però les tendències fins ara s'han anat complint. I veiem que dels 150 exabytes més o menys que hi ha a finals del 2023, s'espera arribar a finals del 2029 amb havent multiplicat per 3,5 aquestes dades. Això és un increment anual de l'ordre del 25%. Per tant, una mica per sota del 35% que us deia abans, però veu que l'increment de dades encara continua. I aquí, de fet, aquestes tres coloraines que apareixen a la figura mostren també, separen aquestes dades entre dades que la part groga serien dades que es consumeixen a xarxes
prèvies a la 5G, 4G, 3G, 2G, que veiem que ara és el volum més important de dades, però que això encara va pujant i després hi ha un moment que ja va decreixent. Veiem en taronja el volum de dades que ja es consumeixen sobre 5G, aquí veiem que això va clarament a l'alça, i després amb aquest color morat veiem dades que es consumeixen principalment entre 4G, 5G, i aquestes estan aquí separades perquè això és un nou ús que ara també s'està potenciant amb la 5G, que no són dades de mobilitat. Aquestes són, això és accés a internet per xarxes 4G, 5G, però des de posicions fixes. Això és el que s'anomena el Fixed Wireless Access. És a dir, és un usuari que té una subscripció d'accés a internet a casa, però en lloc de donar-li per fibra o donar-li per coaxial, aquell terminal que té a casa el que fa és connectar-se a una xarxa ràdio. El que passa és que és un terminal que no té mobilitat, no el pots treure de casa aquell terminal. Però és un terminal que potser tens una antena fora, a la façana de casa, i per tant és un terminal que pot treure molt més rendiment de l'accés ràdio. I clar, si tens un terminal, els consums a casa són més elevats que els consums que tenim amb terminals de mobilitat. Per això, encara que en nombre de subscriptors, d'usuaris, aquests usuaris de Fixed Wireless Access encara sigui menor, però en volum de dades és significatiu el seu impacte. Bé, doncs, bueno, això sol era per explicar-vos una mica millor aquestes tres colorines d'aquí. En temes del el contingut del que hi ha al darrere d'això, doncs, bueno, el tràfic de vídeo segueix en augment. S'espera que vagi encara pujant a quotes de l'ordre del 80%, i també en aquest increment de dades també s'espera que altres aplicacions, a part del vídeo streaming i aquest tipus d'aplicacions, doncs comencin a proliferar, com per exemple serveis de realitat estesa, que això engloba tots els serveis de realitat virtual, realitat augmentada, etc. Això és el que pot fer nous tipus de dispositius, nous usos, que encara facin incrementar encara més aquest volum de dades. I en quant a consum mensual de gigabytes per mes, doncs això, per lligar-ho amb la xifra que hem vist abans, doncs si ara, al 2023, estem en números promitjos de l'ordre de 21 gigas, les prediccions són que a finals del 2029 arribem a 56 gigabytes de consum promitjo. Per tant, això sí que és pronòstics, val? Però que veiéssiu que, bueno, una de les necessitats de fer tecnologies millors, de seguir desplegant i tenint més espectre, és això, donar resposta amb aquest increment de dades. Un altre element que justifica la necessitat del desenvolupament tecnològic és que també darrere d'aquest desenvolupament, doncs, hi ha el fet de que es pugui millorar en velocitats de transferència d'aquesta tecnologia, o el fet de que es pugui millorar en la rapidesa d'aquesta tecnologia, en el que anomenem la latència, no? El temps de reacció. Quan tu envies una dada amb aquesta tecnologia, quant temps triga en anar i tornar una resposta, per exemple, amb aquesta dada? Doncs el millorar aquestes components, la velocitat, la reactivitat, la latència de la tecnologia, possibilita, doncs, crear tota una sèrie de noves aplicacions i serveis. I aquí teniu, a mode pinzellada, doncs, exemples en aquesta línia. Que si formats de continguts molt més rics, formats de 4K, 8K, formats de vídeo 3D, formats de vídeo de 360 graus, que si aplicacions que puguin explotar aquesta interactivitat, com aplicacions de realitat virtual, realitat augmentada, tot el que sigui accedir a aplicacions amb el cloud, amb el núvol, ja siguin aplicacions de jocs, per exemple, però també tot l'entorn de treball, és a dir, cada vegada més tenim quasi bé tot el que treballem, doncs, amb el núvol, i ho volem tenir accés, doncs, a través de qualsevol dispositiu amb aquest tipus de contingut. Doncs, al final, el tenir una xarxa mòbil que sigui més ràpida, tant en capacitat de quantitat de dades que podem moure amb la rapidesa que fem això, però també amb interactivitat,
doncs, possibilita tots aquests nous usos i aplicacions. Aquest és un altre element, no? El innovar, el permetre nous serveis i nous usos. I un tercer element, que aquí està resumit amb aquesta frase de conduir el que seria la digitalització en múltiples sectors, amb aquest element volia recollir la idea de que al final també hi ha múltiples sectors de l'economia, de la societat, que fan ús d'una manera o d'una altra de tecnologies de la comunicació. I aquí el que ens hem trobat de forma més general és que moltes vegades en aquests dos sectors, sector industrial, sector de l'energia, sector de l'automòbil, sector més sanitari, que en tots aquests dos sectors hem acabat tenint tecnologia de comunicacions que s'ha concebut i s'ha creat per donar resposta a aquests sectors. Però, per altra banda, tenim un sector que ha tirat bastant del carro en quant a desenvolupar tecnologies de comunicacions, que ha sigut el sector de la telefonia mòbil. I s'ha arribat a un punt de maduresa d'aquesta tecnologia que s'ha convertit en una tecnologia que, a part d'explotar-se la tecnologia en les xarxes públiques que tenim avui en dia, es veu que aquesta tecnologia pot ser reutilitzable en altres entorns. O sigui, no fa falta reinventar la roda de les comunicacions ràdio en qualsevol dels entorns en què hi ha necessitat de tenir comunicacions ràdio. Sinó, per exemple, si una empresa com un Qualcomm, un MediaTek, empreses que fan molta inversió en desenvolupament de xips per la telefonia mòbil. Aquests xips valen molts milions desenvolupar-los. I normalment desenvolupar un xip per a un terminal que s'ha d'utilitzar en una indústria que té un factor d'escala més limitada, desenvolupar aquell xip pot ser igual de car. I després, si aquell xip s'ha de pagar amb, diguéssim, amb la contribució que pot fer aquella indústria, és que a lo millor això fa que els preus d'aquella tecnologia mai baixaran, perquè aquell sector no tindrà l'escala suficient per a que aquella tecnologia es pugui realment amortitzar i portar a uns nivells de preus molt més que facin, no, la seva adopció molt més ampla. Doncs, en aquest sentit, i això és un interès mutu, perquè, clar, també totes les empreses que tenen grans inversions en telefonia mòbil, també com una forma d'ampliar el seu mercat, veuen que ells no s'han de quedar únicament amb les xarxes dels grans operadors, sinó que poden obrir portes en nous mercats. I altres sectors, per exemple l'industrial, doncs també estan interessats en tenir solucions, no, que puguin beneficiar-se d'aquest factor d'escala de la telefonia mòbil per tenir un equipament que els pugui servir a les seves necessitats. Això crea, diguéssim, una situació d'un win-win, una sinergia que des del món de les comunicacions mòbils doncs, també es vol potenciar. I això és el que està capturat aquí. D'alguna forma, el 5G, veureu que també incorpora tota una sèrie de millores tecnològiques que van més pensades per a que puguen resoldre problemes que es troben en aquests diferents sectors i que actualment doncs, han de tirar d'altres tecnologies o bé propietàries o bé, diguéssim, amb un nivell d'inversió més reduïda i que tenen uns costos més elevats, doncs que puguen tirar de les tecnologies 5G. Això és una forma de presentar-ho. Una altra forma de presentar-ho és lligar-ho amb el que us comentava abans, de que, en definitiva, el que estem parlant aquí és d'aquest sector de l'IoT, de l'Internet de les coses. I abans us deia aquesta dada de que a nivell mundial ja hi ha més de 3,5 bilions de dispositius IoT. I aquí doncs, veieu aquesta tendència que la incorporació de dispositius IoT doncs, va a l'alça. I això ja és important en tecnologies com 4G, però en 5G es preveu que això doncs, encara vagi pujant més. I aquí teniu una sèrie de sol a mode il·lustratiu, no? Aquí estem parlant tant des de sensors, per exemple, que podrien tenir una aplicació en un àmbit més d'agricultura,
o estem parlant de càmeres de seguretat, o estem parlant de vehicles per a naus industrials, vehicles autònoms per moure diferents equipaments, o estem parlant de drons, o estem parlant de bicicletes connectades, i molts, molts dispositius que poden utilitzar les comunicacions. I, per acabar aquest tercer punt, també comentar-vos que realment hi ha molta expectativa en quin serà el retorn d'aquesta aplicació més de digitalització de les comunicacions mòbils. I aquí teniu una gràfica, sol per mostrar que això indica quines són les previsions d'ingressos dels operadors de comunicacions mòbils, que són aquestes barres que estan de dos colors, i el que representen els dos colors en quant a previsions d'ingressos és que el verd representa els ingressos, diguéssim, del mercat tradicional, de seguir de la banda ampla mòbil, de la telefonia mòbil, doncs, que estem acostumats. I la part en blau representen aquests nous usos de la tecnologia, més pensat per a entorns industrials, IoT, etc. Doncs veieu que ara encara aquests usos representen poc del que seria el volum de negoci, però es preveu de que això vagi en augment, inclús al punt de que pugui ser més gran aquest mercat que no el convencional. Bé, doncs això en quant a ubicar-nos el per què el 5G. I deixeu-me ara, perquè veig que m'he entretingut bastant amb aquesta explicació, però ara, abans de passar el torn de preguntes, deixeu-me introduir aquí, doncs, el que serien com es classifiquen ara les millores que el 5G proporciona com a tecnologia. Normalment es fa servir aquest triangle i aquí el que veieu en aquest triangle és una organització de diferents casos d'ús que s'hi poden transmetre gigabytes d'informació en un segon, que s'hi poden fer desplegaments per a Smart Cities, que els vehicles autònoms. O sigui, diferents tipus d'usos on la tecnologia, doncs, de comunicacions hi té un paper. Doncs, sobre aquests usos, el que representa el triangle és quina dependència tenen aquests usos d'unes capacitats de la tecnologia. I, en aquest sentit, una de les capacitats desenvolupades en 5G és la capacitat que s'anomena Enhanced Mobile Broadband, que aquesta és la capacitat que podríem dir més continuista del que seria 4G. I aquesta és la capacitat que fa que el 5G, doncs, sigui més ràpid, que pugui transmetre més informació per segon i que tingui més capacitat. El 5G ha millorat el 4G en aquest sentit. I aquesta seria, moltes de les millores que veurem, doncs, van en aquesta línia per aconseguir això. Però després el 5G també ha posat molt foco en millorar el que són les comunicacions que s'anomenen Massive Machine Type Communications. I això són comunicacions per a l'IoT, comentava abans. I això, aquests acrònims, aquí veureu que acrònims no en falten en aquestes tecnologies. A vegades també ens referim amb aquest ús com a Massive IoT, Cellular IoT o Cellular Low Power Wide Area. Tot això venen a dir el mateix ús de la tecnologia. I aquí estem pensant en que el 5G no sol ha de ser una tecnologia per suportar dispositius molt potents que hagin de transmetre molta informació, sinó de ser una tecnologia capaç de suportar dispositius el contrari, que siguin que potser tenen poca necessitat de transmetre informació, pocs bytes cada poques hores, però el que sí que és molt important és que siguin dispositius que potser han de consumir molt poca energia. Potser és un dispositiu que anirà alimentat en una bateria i potser és un dispositiu que no li vols canviar la bateria en 5 anys. Per tant, ha de ser molt eficient aquell dispositiu. Quan es connecti a la xarxa, tota la comunicació amb la xarxa ha de ser tot molt mirat per a intentar tenir el mínim impacte possible en la bateria d'aquell dispositiu. Per tant, això vol dir que la xarxa també ha d'incorporar aspectes per cuidar aquests dispositius. Val? Doncs aquest és l'altre vèrtex del triangle. I el tercer vèrtex del triangle, que també el 5G treballa, és el que també en jerga més tècnica s'anomena Ultra Reliable Low Latency Communications, que això també és sinònim d'altres accepcions que es fan servir aquí, és el Critical MTC,
Critical IoT, Industrial IoT, perquè això fa més referència a les millores que introdueix el 5G per aconseguir latències menors. O sigui, latències menors vol dir vull transmetre una dada i que en menys d'un mil·lisegon aquesta dada hagi passat des d'un PC de control a un braç robòtic, que és el que ha de fer l'acció. Un mil·lisegon de latència. I que l'entrega d'aquesta dada sigui fiable. No la podem perdre, aquesta dada. Per tant, aquesta fiabilitat i aquesta baixa latència també són capacitats que l'estàndard s'ha de dotar per donar resposta a moltes aplicacions, això sí, més, per exemple, en un entorn industrial. Val, això, a grosso modo, per haver definit aquestes tres potes que són les que al final va sortint, no? El 5G, doncs, per banda ampla mòbil, per IoT i pel que seria per un IoT massiu de dispositius de baix consum i després per un IoT més industrial. I aquí, per posar alguns números amb això, aquí teniu doncs, algunes dades d'indicadors de prestacions de la tecnologia comparant el que es van posar en el seu dia per 4G, que seria el que apareix aquí com aquest logo, i el que s'han posat en el seu dia amb el disseny del 5G, que és aquest polígon extern. I sol, per mencionar-ne alguns, per exemple, quan es va dissenyar el 4G, es volia aconseguir una velocitat de pic de 1 gigabit per segon, mentre que per al disseny de 5G s'ha posat 20. Per exemple, en temes de latència, quan es va dissenyar el 4G, es va posar una latència de 10 mil·lisegons, que és una molt bona latència, es poden fer moltes coses amb això. Però amb el 5G s'ha posat una latència d'1 mil·lisegon. És a dir, s'ha forçat encara una miqueta més la màquina per tenir una tecnologia que sigui més versàtil i que pugui fer més coses. Bé, doncs amb això acabaria aquest primer bloc que ha sigut més introductori per veure allí on som i per aflorar doncs, aquestes components que el 5G treballa. Si fem ara el torn de preguntes i discussió que pugui haver i després del descans doncs, ja anem pels altres punts. Perfecte, gràcies Ramon. Doncs us comentem als assistents que per fer aquestes preguntes que us respondrà el ponent, ho podeu fer a través de la caixeta de preguntes i respostes que teniu a sota a la vostra pantalla, no a través del xat, si us plau. Aquí hi ha preguntes i respostes, nosaltres les rebrem i us les anirem contestant. Quan vulgueu. I si no és una pregunta en qüestió, no? Si voleu, del que m'he introduït també, si algú voleu donar opinió, perquè tampoc no sé el perfil que podeu tenir, si veieu, diguéssim, que seria bo centrar-nos més en la següent discussió, més aspectes de més baix nivell, o a quin nivell més general ja us serveix, el que veiéssiu. Vale. Perfecte, en tenim una Ramon, la veus veritat? Bé, una pregunta de com es plantegen les qüestions de privacitat i seguretat en les tecnologies 5G. Bueno, és el tema de com a tecnologia, diguéssim, aquí igual que el 4G, és aquests sistemes són sistemes que la seguretat és un element que tenen molt de base. O sigui, són sistemes que incorporen mecanismes per a garantir que tot el que es transmeti per la interfície ràdio doncs, vagi xifrat, que els usuaris que es connectin, que s'hagin d'autenticar. O sigui, tot això, el 5G ho segueix tenint igual en quant a estàndards de seguretat. Igual les comunicacions entre les diferents interfícies, comunicacions entre xarxes. I això és com a tecnologia, el 5G té les eines. Després, una altra cosa diferent és tot el tema que pot haver després, més de cara als operadors, dels requeriments que es puguin demanar de cara a garantir privacitat de dades o tot el tema que es pugui generar d'atacs o qüestions que pugui haver relacionades amb aquestes infraestructures. Perquè aquí això és un tema complex, molt gran,
però el veig més relacionat amb un tema de desplegament, d'ús, d'operativa d'aquestes xarxes. Sol diria que per la banda, diguéssim, més tècnica, de tecnologia de base, els estàndards, les tecnologies tenen les eines per donar resposta a això. Hi ha una altra pregunta, si sap quan la tecnologia 5G estarà implantada a tot el territori? Aquí no et puc donar dades en quant a... No sé si això ho veureu a la sessió de demà, val? I més en àmbit més de Catalunya, doncs en quin estat estan els desplegaments i quan s'espera que hagi cobertura 5G a tots els municipis. Això és, entenc que ho veureu més demà. Exacte, demà s'hi entrarà més. Molt bé, hi ha també una pregunta, Ramon, Sí, de espera. la Begoña Iñurria. Algun comentari o dades sobre l'augment de la contaminació de l'espai comú? Vale. Sí, sobre contaminació electromagnètica de l'espai comú a efectes de salut. El tema de la seguretat és un altre tema important. Clar, aquí amb el 5G també hi ha hagut molta... Bueno, suposo que quan surten noves tecnologies, no? Sempre hi ha un cert inquietud, neguit. Jo aquí també sol puc dir que a nivell d'estudis científics publicats i avalats per organismes, no sol tecnològics, no? Sinó més de l'àmbit de la salut, diguéssim, les emissions que es fan amb aquests sistemes es fan per sota dels llindars que actualment doncs s'han establert com a llindars segurs per la salut. Jo el que veig és que, per exemple, jo estic participant també més des del punt de vista tècnic amb l'organització que fa aquests estàndards. I veig que el tema de limitacions amb els límits d'emissió dels terminals, sobretot, són aspectes que es tenen molt en compte, molt en compte. I el 5G en això no ha traspassat, diguéssim, cap element de els que són els elements establerts. És a dir, que diria que és una tecnologia tan segura com és la 4G. Després veig una altra pregunta de l'Òscar. És veritat que la tecnologia 5G no té la mateixa capacitat per traspassar obstacles que la 4G? Quin seria el motiu? Vale. Aquí pot haver un punt a comentar important, que és el següent. És a dir, això no depèn tant de la tecnologia 5G, 4G, sinó que depèn de la banda de freqüència on s'està utilitzant aquella tecnologia. El que passa amb 5G és que 5G, a diferència de 4G, es pot utilitzar a una banda de freqüències, que són les ones mil·limètriques, que en aquella banda de freqüències l'atenuació tant per distància com dels obstacles és molt més elevada. Per tant, si fa servir aquella banda, l'atenuació és molt més elevada, però fes-hi servir la tecnologia que fes-hi servir. El que passa que 5G també pot utilitzar-se a les bandes que actualment tenim 4G i és el que a la llarga acabarà passant. A la llarga els operadors acabaran substituint també 4G amb 5G, però això és una cosa gradual. Doncs, en aquelles bandes, diguéssim, l'atenuació serà la mateixa que tenim ara. O sigui, que no és tant de la tecnologia en si, sinó que és la freqüència d'operació. Perfecte, doncs moltes gràcies, Ramon. Jo crec que no hi ha més preguntes. Per tant, passaríem ara a la pausa de 10 minuts i, si us encaixa, arrencarem de nou a les 13:35. D'acord? Amb la segona part, que serà la descripció de les capacitats més rellevants, estandardització, bandes de freqüència per 5G i situació actual de desplegaments comercials i terminals. Reprenem. Bé, ara el que anem a veure és el següent punt serà d'arquitectura i de capacitats que tenen aquests sistemes. Veureu que hi ha el material que ara cobrirem, veureu que hi ha molt material. Crec que aquest material el tindreu disponible després de la sessió, si no el teniu ja. Us ho comento perquè la intenció de tenir aquest material
No és tampoc anar al detall de totes les transparències que veurem, perquè hi ha massa informació. Jo ja intentaré, quan fem l'explicació, posar el foco als punts que podrien ser més importants. Però bueno, el material us queda aquí per si després, bueno, per a que tinguéssiu vosaltres aquesta informació, però també si al torn de preguntes després surt alguna pregunta per anar a alguna cosa més detallat, doncs potser el material ens pot ser d'utilitat per tenir alguna figura, algun diagrama que pugui ajudar a explicar millor aquell punt en concret. Per tant, no us espanteu si veieu ara moltes slides. Jo intentaré, això, ja marcar, diguéssim, els punts que podrien ser més rellevants de cadascuna d'elles. Per tant, comencem amb el que seria arquitectura d'aquest tipus de sistemes. I bé, si haguéssim d'identificar els blocs principals que tenen aquestes xarxes mòbils, aquí teniu aquests blocs pel que seria una xarxa 4G i una xarxa 5G. Perquè la tecnologia 5G, en quant a arquitectura de xarxa, no ha afegit elements nous. Les xarxes segueixen tenint els mateixos components. I aquests components són, comencem amb el que seria l'equip d'usuari. Aquí està posat amb aquesta icona genèrica, però això podria ser un smartphone, podria ser una tablet, pot ser un PC, pot ser un mòdem que està a un cotxe, pot ser un dispositiu IoT, pot ser una càmera de seguretat, seria el dispositiu d'usuari, que aquest dispositiu d'usuari és el que interacciona via ràdio amb el que és les antenes, que és el que anomenem la xarxa d'accés, la xarxa d'accés ràdio, que està formada per estacions base. Aquestes estacions base tenen aquesta pinta, no? Aquí que tothom coneixeu. Això són estacions base, per exemple, instal·lades als terrats dels edificis. Aquesta és una altra estació base instal·lada. De fet, aquesta és de l'estadi Olímpic de Montjuïc. En poden haver de múltiples formes, però això és el tipus d'infraestructura amb què els terminals es comuniquen. Aquesta infraestructura és la més massiva. Per exemple, a nivell del territori espanyol, que són les dades, les conec agregades per xarxes dels operadors espanyols, podem parlar de l'ordre de 60.000 emplaçaments on hi ha aquest tipus d'equipaments. És més d'un emplaçament per cada 1.000 persones, més o menys per fer-nos un ordre de magnitud. Bé, la xarxa mòbil, un element important, les estacions de base, les antenes. Després, un altre element molt important és el que s'anomena la xarxa troncal, que és allà on està, diguéssim, aquí tota la intel·ligència de la xarxa, tot el tema de seguretat, per exemple, que dèiem abans d'autenticar els usuaris, les bases de dades dels usuaris, el tema de quines qualitats de servei es dona, tot això es gestiona d'una xarxa troncal, que normalment això són aplicacions desplegades en centres de dades. I d'aquests centres de dades és el que es connecta la xarxa mòbil amb xarxes externes, com poden ser internet o xarxes privades. El que és la xarxa mòbil en si és tot aquest muntatge. És el muntatge de les antenes, és el muntatge d'aquests centres de dades i tota la infraestructura per fer les connexions entre aquestes antenes i els centres de dades. I bàsicament aquí comentar que les xarxes actuals 4G i 5G bàsicament el que proporcionen és el que s'anomena un servei de connectivitat. És a dir, són xarxes que, a diferència de les xarxes anteriors, 2G, 3G, on la pròpia xarxa, el propi equipament de xarxa també tenia lògica per suportar serveis, per exemple, els serveis de dades, la forma de donar veu estava com imbricada als propis elements de xarxa. Ara això sí que va ser un canvi important amb la tecnologia 4G, que en la 5G ha seguit igual, que bàsicament aquestes xarxes el que donen és connectivitat. Un exemple de connectivitat és IP, connectivitat IP. Per tant, aquestes xarxes donen la possibilitat d'enviar tràfic en format IP. I el que hi posis per sobre, és a dir, l'aplicació que hi posis per sobre, el que en facis d'aquesta capacitat d'enviar tràfic
i és algo que quede fora de la xarxa. Per tant, tu pots utilitzar aquesta xarxa per accedir a internet, pots utilitzar aquesta xarxa per donar veu, però la veu serà una aplicació que va sobre aquesta xarxa o les aplicacions que surtin. Això com a idea de base del que són aquestes arquitectures. A nivell il·lustratiu de desplegament d'aquestes antenes, aquí teniu uns mapes també per donar idea de quant denses són aquests desplegaments. Això, per exemple, és la zona de Barcelona, del campus nord. Això és el campus de la Universitat Politècnica, a l'entrant de Barcelona. Això és el quartel del Bruc, això és Diagonal, això és Palau Reial. I aquí podeu veure les icones on es troben els emplaçaments de diferents operadors. Perdoneu, que m'ha saltat això. Per donar una idea de quan prop o lluny estan aquests emplaçaments uns dels altres. Normalment en un entorn urbà com aquest, doncs pot ser 500 metres, 400 metres, 1 quilòmetre podem tenir els emplaçaments. I aquest és el tipus d'emplaçaments que ens trobem en aquests entorns. Per exemple, això són dos edificis. Un és un edifici que hi ha al costat del quartel del Bruc, que té aquest tipus d'antenes al terrat. Veieu que algunes antenes estan vistes i ara cada vegada veiem més el tema de que les antenes s'intenten mimetitzar amb l'entorn i tenen aquest tipus de cobertes que s'anomenen radomos per cobrir la instal·lació. Bé, que no estic fent el... M'estava referint amb aquest tipus d'instal·lació d'aquí. I després, aquest és un altre... Aquest edifici d'aquí que veieu, aquest sí que pertany al campus nord i aquí hi ha una estació de base també instal·lada que també té aquesta estructura tipus radomo per a amagar el que serien les antenes. Per tant, això seria el típic en un entorn urbà. Aquí, el 5G, en principi, aquesta instal·lació, per exemple, és 5G també. Aquí, els operadors primer tenien 4G i ara han instal·lat també equipament de 5G. Per tant, en aquest sentit, aquí 5G no ha volgut dir més emplaçaments, sinó ha volgut dir reequipar o actualitzar els sites, les ubicacions que ja tenien per afegir-hi nou equipament que suporti ara 5G. I aquí a la dreta el que teniu és un desplegament més en una zona més rural, podríem dir. De fet, això és la comarca de la Terra Alta, que és d'on soc jo, però sol per il·lustrar que doncs, bueno, aquí el tipus de desplegament que es sol seguir en aquest tipus d'entorns és més un desplegament on hi ha una estació de base o diverses estacions de base per municipi. I aquí poden ser doncs, distàncies de l'ordre de 10-20 quilòmetres, depenent de les distàncies aquestes entre els municipis. I això també, bueno, això és un exemple, també una torre que hi ha en un d'aquests municipis, per il·lustrar també un tipus de desplegament en aquest entorn. I aquí he volgut posar aquesta sol, perquè com he introduït coses de mimetitzar, però altres formes de mimetitzar més original, de fet aquesta és una foto presa a una estació de base de Marràqueix, on podeu veure, no?, el que serien les antenes, aquestes de sobre, les de sota també, però les de sobre perfectament mimetitzades amb el que seria doncs, aquesta palmera. Això per il·lustrar desplegaments del que seria... Aquests desplegaments normalment s'anomenen desplegaments de macrocells, perquè això són ja instal·lacions, diguéssim, importants, amb antenes de dimensions de metre o mig metre, i que són instal·lacions que requereixen aquí es transmeten diverses desenes de watts i són instal·lacions, diguéssim, de certa envergadura. Aquest és el tipus de desplegament predominant en les xarxes actuals, en 4G i en 5G encara seguit amb aquest desplegament. Però cada vegada el que també veiem més és altre tipus de desplegaments més a entorns més específics. I aquí això es coneix com a desplegaments de cel·les petites, de small cells, que aquí entra també altra terminologia de si picocells, microcells, però aquí està tot englobat amb el nom de small cells. I aquí teniu exemples.
del que serien aquestes small cells. I aquí estaríem parlant d'equipament que no són, tenen, radien menys potència perquè no els hi fa falta radiar més, perquè estan pensades en poder, per exemple, ampliar cobertura o millorar capacitat en zones molt delimitades. A diferència dels anteriors, que es pretén cobrir una zona relativament àmplia, aquests són per cobrir zones molt més localitzades. I veieu tipus d'emplaçaments en faroles, en semàfors, penjats en cables, també sales d'aquestes per a interiors d'edificis. I aquí teniu una foto de l'Hotel Plaza a la plaça Espanya d'aquí a Barcelona, on hi ha aquestes microcel·les, small cells, també a la façana de l'edifici. Doncs això també és un desplegament que en 5G, aquest tampoc no, diguéssim, ja hi ha desplegaments de small cells en 4G i en altres tecnologies, però aquest és el tipus d'ús que en 5G s'espera que això vagi en augment. I més, si es fa servir aquest rang de freqüències que sortia abans, que us comentava jo, d'ones mil·limètriques, perquè són ones que els obstacles posen més impediments, per tant, per cobrir necessites posar més emplaçaments d'aquestos. Per tant, aquest tipus d'emplaçaments sí que poden anar a l'alça. I després, no ens hauríem d'oblidar d'altres desplegaments d'aquesta tecnologia, però que ja són molt específics per donar resposta a entorns molt, molt concrets. Per exemple, edificis d'oficines, per exemple, estacions de metro, per exemple, estadis de futbol. Aquest tipus d'entorns, de recintes, ja necessiten uns desplegaments molt més específics, doncs, per donar la cobertura i capacitat necessària. Això, mode il·lustratiu, el tipus de desplegaments. Bé, doncs, 5G, diguéssim, com a elements visibles de xarxa, és això el que seguirem veient. És aquest el tipus de xarxa. El que passa que darrere d'això, doncs, el que és la tecnologia en si, doncs, ha incorporat tota una sèrie de noves capacitats i millores. I això és el que he volgut representar aquí com un puzzle, no? Al final, el 5G en si és una unió de múltiples millores, aspectes que s'han anat afegint. I aquí teniu un llistat. Sol també per donar aquesta idea de que són moltes les coses que s'han anat afegint i aquest és el tipus d'aspectes que, a un nivell més tècnic, són els que en les discussions de 5G doncs, poden aflorar-se d'una manera o d'una altra. Aquí no és la intenció d'aquesta xerrada poder anar a detall, seria impracticable, no?, d'aquests aspectes. Segurament tampoc no seria el vostre interès. No, però aquí he posat simplement aquest llistat sol per això, per introduir aquests elements i ara el que anem a fer, i per això us deia també que hi ha molt material a continuació i jo posaré el foco sintetitzant algunes coses, però el que anem a explicar és d'aquests elements d'aquí, potser els que, encara que no us dediquéssiu a aspectes més tecnològics, però més d'aplicació de la tecnologia, potser les nocions que van apareixent de forma més comú i que és bo tenir-ne una mínima base doncs, per tenir aquestes discussions. Concretament parlarem de coses de, per exemple, parlarem de la nova interfície New Radio, interfície NR, parlarem del que és el concepte aquest del Massive MIMO, parlarem de coses de la 5G Core Network i el Standalone, Non-Standalone, parlarem de coses com Network Slicing, la compartimentació de la xarxa, Network Slicing. Parlarem d'aspectes d'Edge Computing, terminologia que aquí és rellevant en l'entorn de 5G i que, bueno, a vegades tampoc no cal entrar en els detalls per entendre mínimament doncs, de quina és la finalitat o quina és la millora que comporta aquella capacitat. Bé, doncs, amb això, anem a veure ara algunes d'aquestes capacitats. Per exemple, aquesta nova interfície ràdio. És a dir, el 5G s'ha basat en la interfície ràdio del 4G, LTE, i ha introduït bastants canvis i millores, entre ells. Per exemple, en la comunicació entre un terminal i les antenes, l'estació de base, en LTE es fa servir una quantitat de freqüències que està representat aquí amb aquesta idea de
bandwidth, d'amplada de banda del canal, si al final les comunicacions es fan per canals freqüencials, doncs aquesta canalització en LTE sol per posar números i tenir poder comparar. Doncs en LTE es fan canalitzacions freqüencials de fins a 20 MHz. I el LTE, aquestes canalitzacions es poden desplegar en bandes de freqüències que van des de tan baix com 700 MHz fins a tan alt com 6 GHz, encara que l'habitual és tenir l'LTE desplegat fins a bandes de 2,5 GHz. Per tant, entre 700 MHz i 2,5 GHz. En canvi, el New Radio és una interfície ràdio que permet canalitzacions de fins a 100 MHz en bandes baixes, diguéssim, o en les mateixes bandes que l'LTE treballa, fins a 100 MHz. I a part, l'LTE permet desplegar-lo, perdoneu, el New Radio permet desplegar-lo en bandes mil·limètriques. I aquí les canalitzacions poden ser tan amples com fins a 2 GHz d'amplada de banda. És a dir, canals molt més amples que el que permeten és això, és aconseguir velocitats de transferència molt més elevades. Per tant, és una interfície, diguéssim, més potent en quant a la canalització i en quant a que es pot desplegar a altres bandes de freqüència. Després, també és una interfície que s'ha dissenyat amb elements de flexibilitat molt importants, perquè, per exemple, encara que tinguéssim una amplada de banda molt gran, és a dir, posem una antena que gestiona un canal de molta capacitat en New Radio, però per aquest canal encara podem tenir la necessitat de poder connectar-hi no sols terminals potents, tipus smartphone, sinó els terminals d'IoT que us deia abans. Per tant, per a un terminal IoT que hagués d'operar amb un canal tan ampli, això pot ser bastant costós en termes de consum de potència, perquè hauria de decodificar tota la informació que passa per aquest canal. Doncs l'invent que s'ha fet en New Radio és que dintre de tot el canal es poden definir el que s'anomenen bandwidth parts. Són unes parts del canal on tu pots assignar a un terminal concret sol un subconjunt de tot el canal per a que no se'n preocupi de la resta i que aquell terminal sol faci les comunicacions a través d'aquesta bandwidth part. Això és el que permet desplegar canals molt amplis, de molta capacitat, però després això no limitar-te amb el tipus de dispositius que pot servir mitjançant aquests canals. Perquè si són dispositius menys complexes, doncs pots crear una bandwidth part i aquests dispositius sol tractar-los pel conjunt de freqüències corresponent. Aquest tipus de millores. Després també, aquesta interfície també millora molt el que és la latència. I aquí, bueno, això ja seria en detalls, ha canviat estructures de com la informació es transmet del terminal a la base, del base al terminal, i això fa que la reactivitat de la xarxa pugui ser molt més baixa. I un altre element important és que una de les tecnologies que ha potenciat més també aquest New Radio és la tecnologia de conformat de feix. I això està representat aquí amb aquesta figura, però és pensar en la idea de que ara, tant des d'un terminal com des d'una estació de base, disposen d'unes antenes que són capaces de forma dinàmica, modificar cap a la direcció en la que emeten. És com si d'alguna forma l'estació base sap que el terminal està en aquesta ubicació i el que fa és apuntar la radiació, apuntar l'energia cap en aquesta direcció. És com si hi haguessin diversos, això s'anomena BIMs, i l'estació base o pot seleccionar entre els diferents BIMs que té o pot crear aquests BIMs per apuntar els terminals. I els terminals també poden fer això. I aquesta forma de tenir múltiples BIMs, això és a part de que té beneficis de poder tenir més capacitat, etc., també és algo que neix de la pròpia necessitat de que, lligant-ho també el que sortia abans, si el New Radio es desplega a bandes més altes, bandes mil·limètriques, que ja ha sortit abans, que poden ser pitjors
perquè l'atenuació dels obstacles és més gran. Clar, el poder tenir una tecnologia d'antenes que et concentri els feixos et permet mitigar parcialment el tema de que tingues pitjor atenuació. Sí, tu puges en banda, sí que tens pitjor atenuació, però si tens millors antenes per poder apuntar les transmissions, doncs d'alguna forma compenses aquestes pitjors atenuacions. I aquí teniu un exemple del tipus d'antena que estem parlant. Això seria una antena oberta a la seva carcassa del que podrien tenir una estació de base. Això podria tenir unes dimensions de, aquí no s'aprecia bé, eh? Podria ser dimensions de 60 centímetres d'alt, 50 centímetres d'ample, podrien ser aquestes dimensions, encara que representi més de la foto aquesta. I dintre de l'antena, realment és una antena que està composada per molts elements d'antena. I aquests elements d'antena, cadascun tenen una circuiteria electrònica que permet ajustar el que es transmet per cadascun elements de forma que es poden fer aquests feixos. És a dir, que hi ha tota una tecnologia d'antena que permet fer tot això. Bé, bueno, en aquesta mateixa línia, aquí teniu una il·lustració de unes antenes al sostre d'un terrat, sol per veure, d'aquestes antenes hi ha algunes que són LTE, per exemple, aquestes que teniu aquí són LTE, aquestes que teniu aquí són LTE i aquesta del mig és 5G. Visualment és molt difícil distingir-ho, però justament volia aflorar aquest punt, que realment el tipus d'instal·lacions que veurem seran semblants amb 5G i amb 4G. Perquè aquest muntatge d'antenes que us he comentat abans estan aquí dintre. Per exemple, això és la ràdio del 5G, aquí dintre és allà on està aquests múltiples elements d'antena. Aquests elements s'anomenen radio units, aquests elements que es posen aquí juntament amb les antenes. I després, per complementar aquest slide, normalment a una instal·lació d'aquest tipus tenim les antenes i les unitats ràdio, que això és la part visible, però després, amb els armariets que pugui haver amb aquesta mateixa instal·lació, tenim aquestes unitats d'aquí que s'anomenen baseband unit, que aquí és allà on estan, diguéssim, totes les capacitats de processat dels protocols ràdio. Tot el processat es fa amb aquesta unitat i les antenes, la unitat ràdio, bàsicament el que fan és l'amplificació de potència, la translació en freqüència, etc. Però això serien els elements habituals en un emplaçament 4G o 5G. Un altre exemple en aquesta línia, això seria un altre emplaçament, però en aquest cas d'una small cell outdoor, en aquest cas que no deixa de ser un equipament urbà. En aquest cas és una farola, però que ja té un muntatge per poder albergar doncs, una small cell. I aquí teniu també en mode il·lustratiu altres tipus d'equipaments que els fabricants doncs, van introduint de cara a suportar aquesta interfície New Radio i que tenen diferents formats. Per exemple, aquest per a instal·lar-se en una farola o aquesta unitat per a interiors. Tots aquests ja serien elements New Radio. Bé, això en quant a la interfície ràdio. Ara, altres elements que es parla d'aquesta xarxa, aquesta tecnologia, és que és una tecnologia que permet desplegaments de Radio Access Network, RAN, desagregats. Això és un concepte que bàsicament afecta més a com es despleguen aquestes xarxes i de quins són els fabricants que poden haver implicats en aquests desplegaments, perquè al final el que s'ha fet amb aquest moviment a 5G és també el que fer més modular el que serien aquests equipaments i estandarditzar les interfícies entre ells. Si no, aquest mercat fins ara és un mercat bastant captiu. Aquí hi ha pocs fabricants que dominin aquest mercat. Tenim Ericsson, tenim Nokia, tenim Huawei, que aquests tres fabricants abarquen molta part del mercat d'estacions base perquè tenen la solució completa. Però aquí hi ha un moviment també de trencar aquestes solucions, fer-les modulars i permetre que fabricants més petits puguin entrar també a proveir
d'equipament aquí dintre, a lo millor no tenen la solució completa, però poden proporcionar part de la solució. Però per això necessitem que s'hagi definit una interfície estandarditzada i poder parlar amb la resta de la solució que pot haver proporcionat un altre fabricant. Doncs aquesta és la idea de desagregació de la RAN. I aquesta desagregació de la RAN també permet, i aquí és un altre concepte, aprofito això per introduir conceptes. També es parla molt d'un concepte que s'anomena Network Function Virtualization o virtualització de xarxa. I virtualització de xarxa bàsicament fa referència al fet de que algunes de les funcions de la xarxa, com per exemple part de l'estació de base, que en lloc d'implementar-se com un equipament tancat, propietari, una caixa que sols serveix per anar allò, hi ha una tendència molt important de que les funcionalitats de la xarxa s'implementin com a software que puguis córrer amb servidors convencionals. Servidors que faries córrer per executar-hi una càrrega d'un altre tipus d'aplicació, que hi pugues córrer de la mateixa manera, doncs funcionalitat que seria pròpiament funcionalitat de comunicacions. Per tant, no necessites un hardware especialitzat de comunicacions, sinó que la funció de comunicació corre al mateix servidor que hi pots córrer l'aplicació. Evidentment, això no passa en tots els elements de la xarxa. Tota la part de radiofreqüència, tota la part de processat de capa física de les comunicacions, encara necessitaràs tenir un hardware associat, perquè allò és molt intensiu en computació i seria ineficient muntar-ho sobre servidors convencionals. Però hi ha una part de la xarxa i més conforme ens movem més des de les antenes cap a l'interior de la xarxa, que tot això es pot virtualitzar. Després, un altre element. També la generació 5G ha vingut amb una nova xarxa troncal. Sí, com hem vist a la introducció, el 5G o la xarxa mòbil no sols són les antenes, sinó hi ha un core network que és el que corre en centres de dades. Aquest core network en 5G s'ha redefinit bastant. I és un core network que d'alguna forma s'ha fet més versàtil. És un core network que permet també utilitzar-se en xarxes que no són mòbils. Això és el que intento representar aquí. El core network seria tota la part que aniria als data centers. Això seria la part d'antenes que hem vist abans. Però amb 5G, aquest core network no sol és vàlid per a connectar terminals a través de les antenes, sinó que, per exemple, si tinguéssim una xarxa de fibra fixa d'accés, aquest core network també està preparat per poder gestionar els terminals que accedeixen per fibra. I a la llarga es pretén que els operadors no hagin de tenir core networks diferents per les xarxes d'accés fixes i per les xarxes mòbils, sinó que puguin convergir a un mateix core network, que seria el core network 5G. I a part d'això, internament hi ha tota una sèrie d'elements de millora que faciliten el desplegament, la major part d'aquestes funcions, de forma virtualitzada, el que us comentava abans. Per tant, tema del core network és un element també important. Aquí aprofito per posar un element, que és que suposo que moltes vegades haureu sentit de que quan es parla del 5G, es parla del 5G standalone i non standalone. I que el primer que han començat a oferir els operadors ha sigut el 5G non-standalone. Això fa referència al core network, justament. I és perquè els operadors han començat a oferir 5G fent servir el core network de la xarxa vella, de la xarxa LTE. És a dir, fan servir ja antenes, equipament ràdio de 5G, però encara tota, diguéssim, tota la lògica, tota la intel·ligència de la xarxa encara va pel core 4G. Ara ja molts operadors i han començat a desplegar els cores 5G. Primer van desplegar a la ràdio, podríem dir, i ara ja en despleguen els cores. I ara és quan ja trobem més desplegaments que són standalone. És a dir, que ja van amb el core 5G. Vale. Un altre element relacionat amb el core és el següent. Normalment, el core, no sé, per exemple, pensem una xarxa com la de Movistar aquí a Espanya pot tenir doncs, el data center, allà on té el core, doncs poden ser servidors que tenen a Madrid.
per exemple. Els pot tenir duplicats, eh? Pot tenir Barcelona, en podria tenir alguna altra ciutat, però pensem que té el Core Network, els podria tenir a un centre de dades a Madrid. Després, quan un terminal es connecta a una xarxa mòbil, normalment el tràfic va, entra per la xarxa ràdio, va fins al data center, allà on estigui la core, i d'allí és allà on surt cap a internet o altres xarxes. Però, clar, si volem utilitzar aquestes xarxes per a també tenir aplicacions que requereixen de molt baixa latència, sol el fet, per exemple, de tenir un terminal que se'ns connecta aquí amb una estació de base a Barcelona, però que el core el tinguéssim a Madrid, els 600 quilòmetres que hi ha de distància, això ja vol dir un temps de propagació que no ens el treu ningú. Per tant, hauran uns mil·lisegons que les senyals viatjaran d'un lloc a un altre. I això ens pot impedir, doncs, potser fer una aplicació que la latència ha de ser per sota del mil·lisegon. No ens podem permetre que la informació vagi i torni a un lloc tan distant. Doncs aquí hi ha el concepte del edge computing. I el concepte de l'edge computing és que, i amb l'estàndard 5G això és possible desplegar l'aplicació no a la banda de core, sinó que pots tenir l'aplicació al mateix lloc on estan les antenes. I si no és al mateix lloc, ben prop. De forma que el core igualment el segueix estant lluny i el terminal, a lo millor quan es registra les xarxes, es registra contra en aquest core, però a l'hora d'intercanviar tràfic, el tràfic ja no ha d'anar amunt i avall, sinó que el tràfic pot anar des del terminal a l'antena, als servidors on aquesta aplicació corri, i aquesta distància pot ser una distància curta, poden ser pocs quilòmetres, i això és el que pot fer tenir una latència molt baixa. Per tant, aquest és el concepte del edge computing, baixar la computació més prop del terminal. Un altre concepte, el concepte de compartició de RAN i el concepte de network slicing. Són dues idees diferents. La compartició de RAN és un concepte que ja es fa amb xarxes 4G i és la idea de que una estació de base, una antena, per la tecnologia en si, podria ser una antena que doni accés a xarxes de diversos operadors. És a dir, una antena es pot compartir. Un terminal d'un operador podria estar accedint a la seva xarxa del seu operador per la mateixa antena que un altre terminal. No és una pràctica habitual. Pràctica habitual és que cada operador té les seves antenes, però la compartició d'antenes agafarà tenint més rellevància en llocs on s'hagin de fer desplegaments més densos d'infraestructura i que no té sentit de que cada operador desplegui la seva pròpia infraestructura. Per tant, això que és compartició de RAN és un concepte que les tecnologies ja tenen i que per als desplegaments més densos és una capacitat molt important. Això és un aspecte. I l'altre aspecte és el que s'anomena network slicing. Que l'aspecte de network slicing va més lligat al fet de que la xarxa, com hi connectarem dispositius de diferent índole, des d'un cotxe fins a una càmera per produir una senyal de televisió, fins a l'smartphone, tots aquests dispositius i conjunts d'aquests dispositius poden tenir necessitats molt diferents en quant a comunicacions per a aquesta xarxa. I a lo millor un operador, una companyia de cotxes, vol tenir assegurada una certa capacitat perquè fa un tipus de monitorització dels seus vehicles que li requereix assegurar-se una capacitat per part de l'operador mòbil per estar en contacte amb aquests vehicles. Doncs el poder compartimentar la xarxa mòbil i poder donar unes garanties o unes aplicacions concretes a determinades empreses o institucions. Per exemple, també això aplicaria també amb col·lectius d'emergències que poguessin tenir com a xarxes privades muntades a sobre de xarxes públiques. Doncs aquest és el concepte de network slicing, que en definitiva no acaba sent... És un concepte que, bueno, sembla algo nou, slicing, però al final és un concepte que el que es fa és una xarxa única. El que es fa és com compartimentar-la, el que es fa és crear com xarxes lògiques damunt d'aquesta xarxa i això és el que li diem un network slice.
i és el que es podria assignar doncs, a un determinat grup d'usuaris. Vale. I després, per acabar també, bueno, he anat amb aquestes capacitats, també que tinguéssiu en compte de que l'estàndard no sol defineix la tecnologia de base en quant a comunicacions, sinó que hi ha molta feina feta en quant a quines són les aplicacions que hi corren a sobre. Val? És a dir, des d'aplicacions per a serveis d'emissió crítica, és a dir, aplicacions tipus push-to-talk, a aplicacions pensant en sectors verticals molt concrets. Aquí s'ha fet molta feina també en els últims anys i hi ha molta tecnologia estandarditzada en aquest sentit. Bé, i també aquest últim punt per a veure capacitats és que a la vegada veu que aquestes xarxes, bueno, tenen més capacitats, però a la vegada això vol dir també més complexitat per gestionar totes aquestes xarxes. Per això és a la vegada que les xarxes aquestes, a la vegada que van creixent en complexitat i van afegint noves capacitats, també de les capacitats importants que van afegint són de les pròpies capacitats de gestió de xarxa. És a dir, cada vegada aquestes xarxes també són més autònomes. I tenen més capacitat de recollida de dades. Dades per veure que diguéssim, els serveis s'estan donant amb la qualitat que s'han de donar. Per detectar si hi ha alguna cosa no funcionant, saltar una alarma. Tot això cada vegada s'està automatitzant més i aquí és on altres tecnologies com intel·ligència artificial, big data, també entren en la pròpia gestió de xarxa. Bé, i això acabaria aquesta part de capacitats més rellevants. Ara amb això ens quedaria a veure situació de l'estandardització, bandes de freqüència i després hi ha una perspectiva de situació actual. Vaig justet amb el temps, és a dir, fem 10 minuts més i després ja faríem preguntes. Bueno, és quan, en quant a estandardització i més per a ubicar-vos, no? On es fa tot això? De fet, tots els estàndards 5G, la indústria del mòbil ha arribat a un consens tal que tota l'estandardització es fa a un organisme que s'anomena 3GPP, que és un organisme participat per les principals organismes d'estandardització oficials de diferents països, regions del món. A nivell europeu tenim ETSI, però participen Estats Units, participa Índia, Xina, Corea i el Japó. Estan representats com a organismes oficials d'estandardització, formant aquesta organització que s'anomena 3GPP. L'organització en si agrega més de 800 empreses, que al final són les que fan la feina, empreses del sector, des d'operadors de telefonia, des de fabricants de xips, des de fabricants de terminals, des de fabricants d'infraestructura de xarxa, són les empreses que participen en la definició d'aquests estàndards. I això, ja n'hi ha més de 800 a nivell mundial. I després també en aquesta organització hi ha moltes organitzacions que hi participen que representen interessos de sectors determinats. Per exemple, del sector de l'automoció. Doncs estan al 3GPP aportant quines són les seves necessitats, els seus requeriments per a que la tecnologia que es faci al 3GPP sigui aplicable al sector de l'automoció, o al sector més industrial, o al sector més de les comunicacions crítiques, o al sector de les comunicacions per satèl·lit. És a dir, cada vegada el 3GPP ha anat creixent més perquè cada vegada hi ha hagut més suport de múltiples sectors que han vist que no té sentit reinventar-se les comunicacions, sinó intentar aprofitar al màxim aquests desenvolupaments en àmbits diversos. Bueno, després aquí teniu, això és les normes que fa aquest organisme, això ho passo ràpid, i potser simplement aquí sí que indicar-vos de que aquests estàndards es produeixen cada un any i mig, 2 anys, es va generant un nou estàndard. Sí, veieu que és una freqüència molt més ràpida que les generacions que parlava abans. En una generació poden haver-se publicat 5 o 6 releases de l'estàndard, que són millores que l'estàndard va introduint. I això per a què féssiu? Perquè al final, diguéssim, això ja és més tècnic, no? I al final les releases, doncs, sol la gent que està treballant més amb això, doncs, al final acaba tenint aquest coneixement i el que es coneix més pel gran públic, doncs, potser és el tema de dir, bueno, hi ha una nova generació, 4G, amb tecnologia LTE, no? I se li associa aquest logo. Després, l'estàndard en si va evolucionant.
i surt release 8, release 9, release 10, release 11. Això és el que potser no es veu tant. Però després hi ha un moment que s'assigna un altre logo, LTE Advance, per indicar de que l'LTE Advance ja no és el mateix LTE que hi havia al principi, sinó que aquí ja és algo que s'ha millorat en base a una evolució de releases. Val? Pues això és el que va passar amb LTE. I amb 5G està passant el mateix. I aquí us deixo aquest material, sol per a, bueno, material per tenir-lo allí i si alguna vegada, no a mode resum, si un vol ubicar aquí unes idees més de detall. Però per a veure ara un estamp, la situació és que el que és l'estàndard, la release del 3GPP que va definir el 5G, era la release 15 i aquesta release ja es va tancar el 2019 i els sistemes es van desplegar, van començar a desplegar l'any 2020. A partir d'aquella release ja s'ha treballat en release 16, release 17. Aquestes dues ja estan tancades també. El que passa que de release 16 ja està també al mercat, ja hi ha equipament release 16 al mercat, i release 17 comença a haver alguna coseta. I a nivell de 3GPP ja s'està treballant amb release 18 i release 19, que aquestes encara, diguéssim, estan en fase de tancar-se les especificacions i no entraran al mercat fins uns anys més endavant. Per exemple, s'espera 25-26 per la release 18 i la release 19 anirà més endavant. I, per exemple, també un detall aquí. Aquestes releases, per tant, ara, l'última release tancada és la release 17. I en quant a mercat, el que s'està ara introduint a mercat és sobretot release 16. I també per a que poséssim una miqueta en perspectiva de cara al 6G, es planteja ja que la primera release que podria ja caure sota el paraigües del 6G sigui la release 21. Per tant, veieu que encara s'està una miqueta lluny de que es produeixi un estàndard per a 6G. Doncs, bueno, i això és una il·lustració que he volgut capturar aquí de Qualcomm, que aquí es veu més en detall, doncs, quins són els elements que aquestes diferents releases han anat afegint a l'estàndard. Bé, ara, una pinzellada en quant a espectre. Això en quant a estandardització. Després, si teniu més dubtes aquí, això al torn de preguntes ho abordem. En quant a espectre. En quant a espectre, una de les coses importants que ha portat el 5G és el següent fet. És a dir, això intenta representar l'espectre radioelèctric, les freqüències que s'utilitzen en aquest tipus de sistemes. Per als sistemes abans del 5G, tot l'espectre utilitzat en comunicacions mòbils bàsicament es troba en aquesta zona per sota dels 6 GHz. I tota aquesta zona no és una zona ni molt menys dedicada sola a les comunicacions mòbils, sinó que aquí hi ha molts altres sistemes. La televisió està aquí, sistemes per satèl·lit, molts estan aquí, hi ha molts altres sistemes aquí dintre. I de tot aquest espectre hi ha de l'ordre d'uns 2 gigahertzos que s'utilitzen per comunicacions mòbils. I aquests 2 gigahertzos, a part, estan molt fragmentats perquè estan en diferents bandes, pertanyen a diferents operadors. És a dir, tenim porcions d'espectre molt fragmentat. El 5G també es pot desplegar en aquesta banda i s'està desplegant en aquesta banda. Per exemple, 5G també s'ha desplegat a 700 MHz. Però una de les grans canvis que ha fet el 5G és que és una tecnologia vàlida per ser desplegada en una banda que fins ara no s'estava utilitzant en les comunicacions mòbils, que és la banda de les ones mil·limètriques. I, en concret, en aquesta banda hi ha molt més espectre que no s'utilitza i es poden fer canalitzacions molt més grans. Per tant, aquesta és una banda ideal per aconseguir més capacitat. El que passa és que és una banda que no és tan fàcil desplegar-la, perquè és una banda amb una propagació molt més dolenta i és una banda on has de desplegar moltes més antenes realment per aconseguir-hi la capacitat. I això, perquè us féssiu una idea, això, aquesta figura d'aquí intenta representar proporció. El que seria, si per exemple, si la banda de 700 MHz tinguéssim una cobertura de 1, per exemple, 1 km, posem una antena que ens doni 1 km de cobertura a 700 MHz, aquella mateixa instal·lació, si la tinguéssim per exemple, en banda de 3,5 GHz, que també ara funciona el 5G, sol ens donaria 90 metres.
I si la tenim a entorn de microones, ja baixaríem per sota dels 10 metres. Perquè veiéssiu, de 10 metres a 1 quilòmetre, que podem tenir variabilitat de distància de propagació simplement pel fet que estem treballant a bandes diferents. Bé, per això a la pràctica les xarxes 5G no tot són a ones mil·limètriques i de fet també val a dir que fins ara s'ha desplegat poc ones mil·limètriques. Sobretot en països europeus s'ha desplegat molt poc, s'ha desplegat més, per exemple, als Estats Units. I el que estem veient a la pràctica és que principalment les xarxes 5G s'han desplegat a la banda d'espectre baix, 700 MHz, i a la banda d'espectre mitjà, 3,5 GHz. Després, també una cosa així ràpida, perquè això em permetrà un punt final, és el que al final totes aquestes bandes on pot treballar el 5G, això s'acaba recollint com que al final l'estàndard es planteja com un estàndard versàtil, que pot treballar moltes bandes. I això, per il·lustrar això, és el que teniu aquí, aquesta taula. Cada fila d'aquestes representa una possible banda d'operació on aquest estàndard pot treballar. Hi ha més de 40 bandes definides. Per tant, després, cada operador a cada país tindrà una banda autoritzada i desplegarà aquella tecnologia en aquella banda. Us ho poso així perquè després us mostraré, per exemple, un terminal concret que suporta moltes d'aquestes bandes. Això, són més de 40 bandes suportades amb aquest rang de freqüències, freqüències baixes mitjanes. I després també hi ha una sèrie de bandes, aquí n'hi ha menys, però són bandes a la banda d'ones mil·limètriques. 26 GHz, per exemple, és una de les bandes que a Europa ja està autoritzada. Per veure tot aquest conjunt de bandes. I això, lligant amb Europa i en Espanya concretament, aquí les bandes que s'estan utilitzant és la banda de 700 MHz, que és la banda 28, amb aquesta numeració que veiem aquí, N28. Aquesta és la banda de 700 MHz. La banda 78, que és la de 3,5, i la banda de 258, que és la de 26 GHz. Aquestes són les bandes que es desplegui la tecnologia. Aquí també teniu dades de que aquestes bandes ja es van subhastar fa un temps. La banda que fa més temps que ja està assignada és la banda de 3,5. La banda que es va subhastar més tard, el 2021, va ser la de 700. I ara, més recentment, final del 2022, es va subhastar la banda de 26. Que a la banda 26, aquí, en aquesta banda, van quedar inclús alguns blocs deserts. Això per mostrar que és una banda que sí que 5G amb el potencial a mil·limètriques, però a nivell de desplegament comercial encara és una banda que té tota una sèrie de dubtes. I aquesta foto més és per il·lustrar els quatre operadors principals que tenen espectre. Ara tres, com sabeu, després de la fusió d'Orange i MásMóvil, doncs quina quantitat d'espectre tenen cada operador a les diferents bandes de freqüència. I això, això en res, això és una captura que vam fer aquí a la UPC per veure quina utilització es feia d'aquestes bandes. Aquesta és una informació també a nivell mundial per veure que realment les bandes que estan desplegant més és aquesta de 3,5, la de 28, 26 GHz i la de 700. I després, per tancar aquesta part d'espectre, comentar-vos de què també hi ha una necessitat important de desplegar xarxes privades. Hi ha molts entorns on una xarxa privada pot tenir aplicació. I això és el que, aquesta és per mostrar el potencial que tenen aquestes xarxes i l'altra simplement és per dir que l'espectre que aquestes xarxes privades s'espera que utilitzin, doncs, alguns aspectes dels propis operadors mòbils, però hi ha hagut països que han assignat bandes de freqüència que no van als operadors, no se subhasten, sinó que s'assignen directament a les empreses que volen desplegar les xarxes privades. Aquí a Espanya també s'ha fet això i s'ha assignat espectre, poquet, 20 MHz a la banda de 2,3 i 400 MHz a la banda de 26. Bé, i ja per acabar aquest punt, i apurant perdoneu, apurant l'eslot, unes transparències per a veure situació final. Aquí sol perquè tinguéssiu idea també d'on estem en quant a desplegament, doncs
A nivell mundial ja hi ha més de 300 xarxes desplegades 5G. Comparativament, n'hi ha 800 de LTE, per posar. Veieu que ja és gran el número, però encara queda recorregut a un desplegament global 5G. D'aquests desplegaments, de l'ordre de 50 ja són standalone. Això vol dir que han desplegat no sols la ràdio, sinó la part de troncal. A nivell de número de usuaris, aquesta dada dels bilions, 8,5 milions de subscripcions sortia abans, però ara el que a més aquí veieu és d'aquests subscriptors, qui pot estar utilitzant tecnologia 5G, qui 4G, qui 3G i així successivament. I veiem que ja hi ha 1,6 bilions d'usuaris que tenen terminals 5G i que poden estar connectats a xarxes 5G. I això és el que anirà en augment en els propers anys. Veieu que el 4G encara és la predominant, però bueno, ja veieu aquest trasbals entre les diferents tecnologies. El que també és cert és que tot el moviment del 5G s'ha vist molt més ara en xarxes públiques, les xarxes tradicionals, i el tema de xarxes privades, doncs encara és algo molt més incipient. Aquí està costant més de que aquest sector arranqui. I sol aquí a nivell de dades us poso aquí una referència, que, per exemple, aquesta organització, la GCA, està portant com un inventari, no?, de quines xarxes privades es van desplegant. Xarxes privades ja de certa envergadura, que tinguin un cost de desplegament superior a 100.000 euros. I bueno, aquí les xifre en l'ordre de 1.300 xarxes d'aquestes que ja s'han desplegat. I aquí teniu en quins sectors. Principalment és en l'entorn industrial que s'han desplegat. I fa poc us poso aquest vídeo, perquè és un vídeo de Tesla, que sempre, bueno, són vídeos que tenen el seu impacte, que mostren un desplegament d'una xarxa privada a la seva fàbrica de Berlín per automatitzar, doncs, unes cadenes de producció. Aquest és el tipus de desplegaments, doncs, que s'espera que es vegin més. Després, en quant a dispositius 5G, doncs, els primers telèfons 5G van sortir el 2019, però actualment, avui en dia, ja hi ha més de 2.000 tipus de terminals diferents. La major part d'ells són telèfons, que són els que podem conèixer més, els smartphones 5G. Però a part dels smartphones, hi ha aquest tipus de dispositius que veieu aquí a la figura, que s'anomenen CPEs. Aquest és el dispositiu d'usuari per a usos Fixed Wireless Access, que és el que us he comentat al principi de la xerrada, de que seria aquest internet fixe des de casa, però utilitzant la xarxa ràdio. Doncs són aquests dispositius que poden estar instal·lats dintre de casa o bé a l'exterior. I després també hi ha tota una sèrie de mòduls, que això són els que serien més utilitzats, més amb el context de l'IoT, que també us comentava abans. Un exemple d'un dispositiu, icona, no?, l'iPhone 15, i aquí les característiques de comunicacions mòbils que es descriu amb aquest dispositiu, sol per donar idea d'això. Per exemple, veieu que són dispositius que suporten múltiples tecnologies, que si New Radio, que si New Radio Millimeter Wave, que si LTE, que si UMTS, que si GSM, tenen capacitat per totes aquestes tecnologies. I a part, veieu que suporten un munt d'amplades de banda. I en concret aquest, l'iPhone 15, les bandes que us he marcat aquí són les bandes en què s'està desplegant el 5G a Europa. Per tant, seria un dispositiu que els operadors europeus podrien utilitzar en les seves xarxes. Sol com a anècdota, que sabeu també que aquest dispositiu, l'iPhone 15, això ja des del 14, té una capacitat que s'anomena Emergency SOS via satèl·lit, que permet a aquest dispositiu enviar uns missatges curts a través de satèl·lit quan el dispositiu no té cobertura de xarxa terrestre. I tot això també és un món ara que està despegant, el tema de la connectivitat per satèl·lit. Bé, i ja acabant, aquí teniu unes transparències que mostren a nivell de prestacions de xarxa també on estem. Això és una empresa que s'anomena OpenSignal, que fa... Això són els usuaris que pots instal·lar aquesta aplicació, fer una mesura de quan ràpida va la xarxa, allà on facis la prova, i després aquesta empresa el que fa és recopilar dades de tots els usuaris que de forma desinteressada, doncs, algun dia fan alguna prova de xarxa i després treu estadístiques. I aquí veieu, doncs, que, per exemple, a nivell europeu, doncs,
Espanya, els operadors espanyols, estaríem a una posició mitjana de la taula. O sigui, aconseguim velocitats de 170 megabits per segon de baixada, en promig. Mentre que els top, diguéssim, aquí tenim Dinamarca en 300 megabits i el top mundial, doncs tenim Corea del Sud en 400 megabits per segon. Per tant, en quant a velocitats, el 5G ha portat velocitats bastant millors que 4G, però després també la figura de la dreta doncs mostra també d'aquestes proves, aquesta empresa també recopila quantes vegades aquest usuari, quan fa la prova, té possibilitat de connectar-se a 5G. I això és el que s'indica aquí com el percentatge del temps que està en 5G. I aquí veiem que ja els números ja canvien. I veiem que aquí Espanya aquí millora en posicions i estem de l'ordre d'un 14%. El 14% que hem fet aquestes proves de veure velocitats doncs s'ha fet a través d'una xarxa 5G. El top aquí el tenim en Bulgària, 24%, i Corea del Sud, a nivell mundial, un 44%. Vale, i aquí teniu més detall dels diferents operadors. Els operadors en termes de velocitat i en termes de percentatge del temps en què tens 5G amb aquests operadors. I l'última transparència per acabar, doncs aquesta pinzellada que ja us he dit al principi, doncs, bueno, ara amb tot això ja s'està amb el 6G. I amb el 6G doncs, ja s'ha començat a pensar. El triangle aquell que us he presentat al principi per parlar del mobile broadband, del massive machine type communications, doncs ara amb el 6G ja s'està donant voltes amb aquest triangle i ara això ha acabat sent un hexàgon per definir quines són les capacitats que el 6G ha de portar. Tot això encara s'està, diguéssim, coent, però ja s'està parlant també de números. No? Doncs si el 5G permetia latències d'un milisegon, doncs ara en 6G haurà de ser per sota del 1 milisegon, 0,1. Ja s'estan començant a també plantejar els requeriments. I també a nivells d'organització, a diferents organitzacions com la ITU, ja s'estan definint també calendaris. I s'està apuntant que cap a l'any 29 que es pugui fer l'aprovació dels primers estàndards 6G, de forma que es puguin començar a desplegar cap a l'any 2030. Bé, aquí això sí que seria ara tot. Perdoneu per haver accelerat també aquí el final, però per tenir aquesta... per haver completat això. Ara, no sé, no ens queda massa temps, però si hi ha alguna pregunta, per part meva, encantat. Doncs n'hi ha unes quantes, Ramon, si t'apareixen. Sí, a veure. Què? A veure... Ah, no, disculpa, són les 5 d'abans que hem respost. Si algú té una pregunta d'aquesta segona part, la pot fer ara a través del canal de preguntes i respostes que teniu a sota, no del chat. Gràcies. Aprofito per comentar-vos, mentre si algú vol escriure alguna pregunta, que els materials compartits pel Ramon avui i també els que es compartiran en la sessió de demà i les gravacions de les dues sessions els tindreu disponibles al web de l'EAPC d'aquí a uns 15 dies, més o menys. Bé, jo crec que no hi ha més preguntes d'aquesta segona part. Per tant, Ramon, si et sembla bé, ho deixaríem aquí per avui i... Gràcies a tots els assistents d'avui. Ens veiem demà a les 12:30 per la segona sessió. Molt bé. Bona tarda. Bona tarda, Ramon. Que vagi molt bé. Bon dia, benvingudes i benvinguts en aquesta segona sessió de les jornades d'introducció a la tecnologia 5G i el seu impacte socioeconòmic. Avui tindrem dues ponències d'aquesta sessió de verticals, casos d'ús i impacte de la 5G. Començarem amb l'estratègia 5G de Catalunya per part del Xavier Flores, el coordinador de l'estratègia 5G de Catalunya de la Direcció General de Societat Digital de la Generalitat de Catalunya. Endavant, Xavi, quan vulguis.
Molt bé, gràcies, Marina. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies a tots i totes per la vostra assistència a aquesta formació de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya al voltant de la tecnologia 5G. Com comentava la Marina, em presento, el meu nom és Xavier Flores, treballo a la Secretaria de Polítiques Digitals del Departament d'Empresa i Treball i sóc el coordinador de l'estratègia 5G de Catalunya, del Govern de la Generalitat, i també de l'estratègia de les àrees 5G barra digitals, que també us explicaré després. En aquesta sessió, com comentàvem, jo primer us parlaré de l'estratègia 5G de Catalunya i una segona part, l'Òscar Alavedra, de la Fundació IDOSCAT, us presentarà casos d'ús i proves de concepte que moltes d'elles hem implementat dintre de l'estratègia de les àrees 5G, àrees digitals, que us presentaré. En aquest sentit, sense més preàmbuls, aniríem a la presentació. Us poso la presentació. Tinc que veieu la pantalla? Perfecte. Sí, ara tinc clara. Perfecte. Doncs molt bé, en primer lloc, el que hauríem de comentar, parlar, és òbviament, de l'estratègia 5G de Catalunya. I en aquest sentit, hem de posar l'estratègia 5G de Catalunya dintre d'un context més ampli, no? Que és l'estratègia digital de Catalunya. En aquest sentit, espereu que es posi la presentació, perdoneu, aquí. L'estratègia de la 5G de Catalunya està dintre d'un marc més ampli, que és l'estratègia digital de Catalunya, que es va crear pel govern de la Generalitat i que té cinc objectius. Per un costat, tenir una ciutadania digital apoderada, capacitada i protegida, un territori cohesionat amb infraestructures digitals i ciutats i municipis intel·ligents, un govern i una administració del segle XXI, entenem del segle XXI doncs una que sigui oberta, digital i eficient, un país cibersegur que protegeixi tant a la ciutadania com a les persones i a les diferents institucions i que la innovació digital sigui el motor de tota aquesta nova economia. L'estratègia digital de Catalunya es va començar a plantejar fa 7 o 8 anys, des del govern de la Generalitat, perquè, com sabeu, no, van començar a aparèixer els darrers anys les anomenades tecnologies digitals, després s'han anomenat tecnologies digitals avançades. Aquí veieu unes quantes d'elles, no? L'internet de les coses, segur que moltes d'elles us sonen. La intel·ligència artificial, molt de moda el darrer any i mig, especialment per ChatGPT, per blockchain, realitat virtual, realitat augmentada, etc. Totes aquestes tecnologies, entre d'altres, també, com veiem, la tecnologia 5G. Quan parlem de la tecnologia 5G, hem de primer plantejar-nos què és el que aporta la tecnologia 5G. I d'entrada, el que hauríem de començar a parlar és la 5G, analitzar, no?, el 5 i la G. 5 vol dir de cinquena, G és de generació, per tant, estem parlant de la cinquena generació. I en aquest cas, cinquena generació de comunicacions mòbils. Per tant, és la cinquena i, per tant, segueix a la quarta, com la quarta va seguir a la tercera. Cada nova G, o cada nou número que es posa davant de la G, cada nova generació inclou tota una sèrie de noves funcionalitats, aquella tecnologia que fa que comencem a posar-li un nom davant, no? Un número davant. La 4 té més coses que la 3, a priori, i la 5 té més coses que la 4. Fins la 4G, diguéssim, cada nova generació de telefonia mòbil havia incorporat una sèrie de funcionalitats. Tots recordem, no?, quan hi havia la 3G, doncs la 4G el que va incorporar bàsicament era molt més ample de banda. I aquest molt més ample de banda va permetre tota l'explosió que ara no?, ens sembla molt, molt, molt evident, no?, de les xarxes socials i de les plataformes de streaming, però en mobilitat, és a dir, fora de les cases que tenim la fibra i wifi, hauria estat impossible si no hi hagués hagut 4G. O sigui, amb la 3G no haguéssim pogut haver models de negoci com les xarxes socials o les plataformes de streaming. I a casa també, sense haver hagut tot el desplegament de la tecnologia, de la fibra i, per tant, del wifi associat, doncs no haguéssim pogut tenir aquesta revolució, bàsicament, per l'ample de banda. Aquí veiem que la 5G, veiem aquest octògon, hi ha una sèrie a cada vèrtex, no?, hi ha una característica, des de velocitat de pic, màxima, no, número de dispositius a gestionar, latències, fiabilitat, etc. I si veiem dintre d'aquest octògon, hi ha en verd més fosc la comparativa amb la 4G. Com veieu, aquí la 5G és millor amb totes aquestes funcionalitats i o sigui, és millor en totes i amb algunes és molt millor que la 4G. I què és el que aporta la 5G? I aquesta sí que és una d'aquelles coses que, no,
un cop donada la formació d'aquests 2 dies, que ens agradaria que us portéssiu. Bàsicament, la 5G aporta 3 coses. Molt més ample de banda, que tot això ho detallarem, molt més ample de banda, capacitat de gestionar moltíssims dispositius per quilòmetre quadrat, el que entenem com comunicacions massives, i el concepte de baixa latència. La latència és un paràmetre que es mesura a nivell en temps, normalment en mil·lisegons, i per fer-ho molt senzill i molt simple, potser la definició, és el temps que triga, no? Si jo tinc un dispositiu, un mòbil, i es comunica amb la xarxa, i després el temps que triga el missatge a arribar a la xarxa i que la xarxa li retorni al mòbil. Això es mesura com a concepte de latència. Actualment, amb 4G, estem parlant de latències de diverses desenes de mil·lisegons, 30, 40, 50 mil·lisegons, que per la majoria, diguéssim, de les aplicacions no hi ha cap problema, diguéssim, a l'hora de sembla temps real, diguéssim, però quan estem parlant de conceptes i de serveis crítics que sí que necessiten realment el concepte que anomenem temps real, estaríem parlant de 5 mil·lisegons. I això només ho pot aportar la 5G. Ah, sí, en aquest sentit, aquests conceptes, molt més ample de banda, comunicacions massives i baixa latència. Més ample de banda, què és el que es pot aconseguir, per exemple, amb més ample de banda? Quins són? Pensem que tot això estàvem pensant el 2018-2019, quan van començar plantejant-ho l'estratègia 5G de Catalunya, quan va començar a aparèixer tota aquesta, la 5G i aquestes funcionalitats i capacitats. Per tant, vam veure, hòstia, tot això que aporta, a veure a quins verticals, a quins sectors, quins àmbits tindrà un impacte important. Pues, més ample de banda. Més ample de banda, tant en baixada com en pujada, no? Aquest concepte és també de baixada i pujada. Baixada és tot aquests serveis de streaming. Si jo tinc un mòbil, els vídeos, els continguts estan al núvol i, per tant, baixen del núvol cap al mòbil. Això és velocitats de baixada que necessiten molt altes per poder tenir grans, per exemple, vídeos d'alta capacitat. I la de pujada és des del mòbil, no? O des del dispositiu, cap al núvol, cap a la xarxa. I això, per exemple, doncs, si volem emetre càmeres amb alta definició i volem enviar-ho al núvol per després posar intel·ligència artificial darrere o el que sigui. Doncs la 5G porta molt més ample de banda, tant en baixada com en de pujada. Molt més en baixada, i això permet tot el que seria experiències d'usuari, no? Més potents a nivell de l'àmbit de l'streaming, perdó, d'entreteniment, del gaming, no? I altres com tot el tema d'interactuar amb patrimoni i àmbits del turisme també. Però a l'altre costat, comunicacions massives. La capacitat de poder, o l'impacte, els àmbits que poden tenir més impacte a comunicacions massives serien, per exemple, finalment, no? Que es parla tant de temps de les smart cities, no? Les smart cities es basen en tenir molts sensors monitoritzant diferents paràmetres, no? Per tot arreu de la ciutat, per a partir de les dades i aquests paràmetres que es mesuren, doncs ser capaços de treure, de tractar tota aquesta informació i prendre decisions, no? Que facin que siguin més eficients, més sostenibles, diferents decisions que puguem prendre des del punt de vista de l'administració local, però també amb la indústria 4.0. O sigui, en molts casos, la indústria, unes plantes grans de químiques o d'automòbil, necessiten molt monitoratge de molts paràmetres diferents. I en els casos que no es pot posar, no, un cable fins al sensor, i si no s'ha de posar en algun lloc, doncs, per poder comunicar-se amb comunicacions sense fils, de qualitat i una comunicació segura, doncs aquí la 5G també és molt important. I en l'àmbit de la baixa latència, quan parlem del que dèiem abans de temps real de menys de 5 mil·lisegons, aquí també estem enfocant el tema de serveis crítics, per tant, aquí també un àmbit interessant també és la indústria 4.0, però especialment i relacionat amb les smart cities i amb els vehicles connectats, la visió és que a mig termini tots els vehicles estiguin connectats i connectats entre si. És a dir, seran els vehicles en què, a part de a condició autònoma, podran connectar-se entre ells i ells aniran informant de quina velocitat va un, quin és el sentit que farà, etc. I podran fer un trànsit, no?, més fluid a nivell de comunicacions, perquè entre ells es podran acabar d'adequar les velocitats perquè tot allò sigui més fluid. Però no només es comunicaran entre els vehicles, sinó que també es comunicaran amb el concepte de mobiliari urbà associat a les smart cities. Per tant, també amb semàfors i amb altres diferents infraestructures, no?, urbanes que acabaran d'ajudar a que el tràfic sigui molt més eficient i a la vegada també té una conclusió sobre, en aquest cas, sobre el tràfic o sobre altres tipus d'informació. Per tant, aquí sí que necessitem
que les latències siguin molt, molt baixes. I aquí també serà un altre àmbit que serà molt important. Altres àmbits també, com per exemple comunicacions massives, doncs és el fet de portar dispositius a sobre, no?, que ens puguin llegir paràmetres, per exemple, de constants vitals, no?, o altre tipus de paràmetres, que les persones no hagin d'estar, per exemple, hospitalitzades, sinó que puguin estar, diguéssim, donades d'alta i que puguin seguir, no?, la constant de les seves, o el registre de les seves constants vitals a través de monitoratges, de polseres, diferents dispositius, i tot això després que estigui en un centre de control, que es comuniqui amb el CAP, a l'hospital, etc. I també permetrà totes les comunicacions massives. Per tant, veient, no?, aquestes característiques de la 5G i, per tant, veient, hosti, l'impacte que podria tenir en molts àmbits diferents, no?, d'actuació, doncs vam veure el 2018, això estàvem al 2018 pensant en l'impacte de la 5G en aquell moment, que era emergent, i vam començar a pensar, hòstia, doncs analitzem-ho, no?, com a país, com estem per rebre, diguéssim, aquesta tecnologia, no?, quines són les nostres capacitats. I aquí poso un resum amb diferents aspectes. Vam estar mirant, per exemple, a nivell d'infraestructura, a nivell de posicionament de país, com Catalunya, i després a nivell de repercussió i d'imatge internacional que tenim com a país. Doncs en aquell moment, 2018, repeteixo, per exemple, a nivell d'infraestructura i a nivell d'extensió de xarxa de mòbil, doncs entre 3G i 4G hi havia cobertura al 99,7% de la població. Per tant, aquí teníem una bona cobertura, o una cobertura prou significativa, com per poder plantejar-nos, no?, afegir a sobre els operadors, afegir a sobre la tecnologia 5G, però després també a nivell de xarxes de fixa de nova generació, és a dir, tota la part de fibra. Aquí també, com sabeu, Catalunya és una de les regions europees amb un desplegament de fibra més important, i això també, i especialment en entorn rural, doncs també hi ha una part molt important d'inversió de la Generalitat, molts de vosaltres sabeu, de la xarxa pública, per poder arribar especialment en entorns rurals on els operadors tradicionals, doncs, diguéssim, no fan tantes inversions, no?, perquè no hi ha un retorn ràpid de la mateixa. Per tant, aquí hi ha una aposta molt forta per part de la Generalitat que ajuda en aquest sentit que hi hagi aquest desplegament de fibra. Però a l'altre costat, a nivell de posicionament de país, doncs, de forma periòdica sortim, no?, els darrers, anualment, els informes que surten de regions, especialment d'Europa i del sud d'Europa, per invertir, doncs Catalunya sempre surt com a la primera, i tot això gràcies a disposar d'un sector realment econòmic molt potent, i especialment un sector TIC, d'un àmbit TIC molt, molt actiu, molt experimentat, entre altres centres de recerca de primeríssim nivell, però també empreses TIC molt, molt potents, que fan que realment hi hagi una fortalesa del sector TIC molt important i que hi hagi un fort impuls de tot el coneixement al voltant de les tecnologies digitals avançades. I finalment, a nivell de repercussió i d'imatge internacional, doncs aquí també tots coneixeu, no?, que a Catalunya, a Barcelona, se celebra anualment el Mobile World Congress, que és la fira més important del món en comunicacions mòbils, en telefonia mòbil, i pel fet de que se celebra aquí el Mobile World Congress, òbviament tenim el focus durant unes quantes setmanes prèvies i posteriors, a part de la setmana del Mobile World Congress, on som focus internacional per l'esdeveniment del Mobile World Congress, i fa que, per celebrar-se a Barcelona, Barcelona té el títol de capitalitat mundial del mòbil. A la vegada també, el 2018, ja també hi havia una iniciativa, que després us explicaré una mica en detall, que la iniciativa 5G Barcelona, que ja es va crear al voltant especialment de l'àrea metropolitana, no?, entre la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona i alguns centres de recerca, per mirar de crear una iniciativa pública o privada per tractar temes al voltant de la tecnologia 5G. Per tant, veiem que les capacitats que teníem com a país eren molt bones per ser capaços de rebre i gestionar, no?, un impacte tan important com preveiem que tindria la tecnologia 5G. I és per això que des del govern vam considerar que la 5G, no?, el desplegament de la 5G i la implementació de casos d'ús al voltant de la 5G, doncs era una prioritat de país i una prioritat de govern. I en aquest sentit vam entendre que des del govern de la Generalitat, d'alguna manera, o la 5G mereixia que el govern de la Generalitat fes una aposta important amb una estratègia al voltant de la tecnologia 5G. I en aquest sentit vam començar a treballar el 2018 amb l'estratègia i la vam presentar al Mobile World Congress de 2019. Aquesta estratègia inclou tot un conjunt d'activitats, iniciatives i actuacions al voltant de cinc eixos.
Això també vam fer-ho fàcil, no? 5G, 5 eixos. L'eix de la promoció, l'eix de les infraestructures, la innovació, l'ecosistema i el talent. Cadascun d'ells us faig una pincelada, ensenyada molt ràpida i després us faré un petit desglossament de les principals iniciatives que hi ha al voltant de cadascun d'aquests 5 eixos. L'eix de la promoció inclou tot un conjunt d'iniciatives i d'accions que tenen com a objectiu posicionar Catalunya com un país de referència de la 5G a nivell internacional, per un costat, però també promoure i explicar les capacitats i les funcionalitats de la 5G dintre del territori de Catalunya i les oportunitats que pot generar. El segon eix és l'eix de les infraestructures, que també inclou tot un conjunt d'accions i actuacions que tenen com a objectiu accelerar el desplegament i, per tant, la cobertura de 5G arreu del territori mitjançant diferents tipus de col·laboració amb els principals agents, tant públic i privats, que estan relacionats amb el desplegament d'una o altra manera de la telefonia mòbil, de la tecnologia 5G. El tercer eix és l'eix de la innovació. En aquest sentit, s'inclouen tota una sèrie d'accions també per impulsar especialment tant la recerca com la innovació al voltant de la tecnologia 5G mitjançant i especialment no, recolzant-nos amb els centres de referència de recerca i d'innovació que tenim a Catalunya, per tal que Catalunya realment sigui pionera amb l'aplicació, amb l'estudi, amb l'anàlisi, amb la recerca i amb l'aplicació especialment de la tecnologia 5G. Dintre d'aquest eix de la innovació és on es troba també l'estratègia de les àrees 5G, àrees digitals, que també us faré una explicació de la mateixa. Finalment, el quart eix és l'eix de l'ecosistema, que inclou també tot un conjunt d'actuacions i d'accions que tenen com a objectiu potenciar tota aquesta indústria, tot l'ecosistema TIC al voltant de la tecnologia 5G, així com també ser capaços d'identificar reptes i necessitats i ser capaços d'ajuntar oferta i demanda a diferents verticals de negoci. Finalment, el cinquè eix és l'eix del talent, que també inclou tota una sèrie d'accions que han de per ajudar a formar, a retenir i a atraure talent, tant a nivell de tecnologia com a nivell d'emprenedoria, per tal de disposar que les persones no, hi hagi una capacitació sobre el coneixement i les capacitats necessàries per poder desenvolupar tota aquesta nova indústria al voltant de la tecnologia 5G. I com us comentava, la tecnologia o l'estratègia 5G de Catalunya és una estratègia que és de responsabilitat va començar amb l'anterior Departament de Vicepresidència de Polítiques Digitals i de Territori i ara assumida pel Departament d'Empresa i Treball mitjançant la Secretaria de Polítiques Digitals dintre de l'Estratègia d'Innovació Social i Digital Territorial i que compta també amb la col·laboració molt directa tant de la Fundació IDOSCAT, de les quals l'Òscar Alavedra, que després us explicarà la part de casos d'ús, com de la Fundació Mobile World Capital, així com la col·laboració de tota la resta també de departaments de la Generalitat i d'agents del territori de l'ecosistema 5G de Catalunya. El que faré ara serà explicar-vos amb una mica més de detall cadascun d'aquests 5 eixos. Començarem amb l'eix de la promoció, el primer eix. Aquí, com us comentava, per un costat, hem de ser, si realment Catalunya, no, volem ser un hub tecnològic al voltant de la tecnologia 5G, un hub internacional, de referència internacional, entre altres coses, hem de ser capaços d'atraure esdeveniments i fires al voltant de la 5G, però també al voltant de les altres tecnologies digitals avançades, esdeveniments que siguin amb una gran relació internacional. En aquest sentit, com tots sabeu, doncs des del 2006 es celebra a Barcelona el Mobile World Congress, que és la fira més important a nivell mundial de comunicacions mòbils. Per tant, això situa a Barcelona i a Catalunya com realment un referent al voltant de la tecnologia 5G, amb centres de recerca i l'ecosistema TIC molt potent. Però també se celebren, aquí posar un parell d'exemples més, no? Altres fires molt importants també al voltant de la 5G, però d'altres tecnologies digitals avançades, especialment de l'IoT o de la intel·ligència artificial o de blockchain, com són la Smart City Expo World Congress,
i la IoT Solutions World Congress. Precisament de la IoT Solutions World Congress, la setmana que ve es celebra a Barcelona, és anualment també, i és la setmana que ve de dimarts a dijous. I finalment, també com a un exemple, no, d'un esdeveniment que els darrers anys està tenint molta repercussió, és el Frogies for Now, que és molt interessant i ara s'ha ficat en els mateixos dies del Mobile World Congress, el mateix recinte de Gran Via 2, hi ha una part, on es celebra el Frogies for Now, que es presenten moltíssimes startups, moltes d'elles catalanes, i aprofitant la relació amb inversors estrangers que venen, especialment estrangers, que venen pel Mobile World Congress, i per tant és una oportunitat molt bona per a aquestes startups de poder aconseguir inversió i, per tant, poder tirar endavant els seus projectes. I això per un costat, a nivell internacional i de ser capaços de promoure això internacionalment, però especialment hem de ser capaços de promoure, no, la 5G, les seves capacitats i les seves funcionalitats dintre de Catalunya, no? I amb això també, doncs, incloem tota una sèrie de formacions, capacitacions, workshops arreu del territori, com per exemple pot ser o és la formació que estem fent ara mateix, no? Tant avui al sector públic, però també amb el sector privat, en diferents àmbits de verticals concretes, també fem tot un conjunt d'actuacions de divulgació i de capacitació al voltant de la tecnologia 5G. Això, fins ara, hem vist el primer eix, no? L'eix de la promoció. Ara veurem el segon eix. Com comentàvem, és molt important tenir un desplegament de fibra si, d'alguna manera, almenys no a primer terme, però sí a mig termini, hem d'associar que per tal que, no, la tecnologia 5G, al final es posen unes antenes que donen aquest servei de la 5G, antenes dels operadors de telefonia mòbil. Aquestes antenes estan en entorn urbà, no, pues als terrats dels edificis, en general, i en entorn més rural, pues a torres, no? Es posen la torre i es posen ja les antenes dels operadors. Per tal que el servei ofert de 5G per aquestes antenes tinguin totes aquestes funcionalitats que comentàvem abans, molt ampla de banda, capacitat de gestionar molts dispositius i especialment el tema de la baixa latència, serà gairebé imprescindible que almenys a mig termini totes les torres o els emplaçaments on estiguin aquestes antenes de 5G estiguin connectades amb fibra. Connectar totes aquestes antenes amb fibra a tot arreu permetrà que totes aquestes funcionalitats que indicaven realment siguin les millors possibles. Ara mateix, en entorn rural, també s'està desplegant molta 5G també amb connectades amb fibra, però tot aquest desplegament que estem fent des de la Generalitat ajudarà especialment a que aquesta capil·laritat arribi finalment a totes les torres o a la majoria de torres on hi hagi antenes de 5G el més aviat possible, i per tant això garantirà que els serveis que es puguin oferir des d'aquestes torres, els serveis de 5G, siguin realment, especialment amb latències superbaixes, per serveis crítics que el puguin donar en entorn rural. I també mirant especialment, treballant en aquelles zones diguéssim, rural, menys poblades i on no hi ha fins i tot ni presència d'infraestructures, torres, doncs col·laborar amb diferents agents, no, del desplegament, amb els operadors i amb uns altres que vulguin ser constructors de torres, i especialment ara amb unes ajudes de Next Generation, col·laborem amb el Ministeri, que és qui gestiona aquestes ajudes, han fet unes licitacions perquè es puguin construir torres i subvencionar equipaments de 5G amb llocs on actualment, en entorns rurals, on actualment no hi ha ni 4G. Per tant, aquest desplegament que hi haurà gràcies al Next Generation també serà molt important per ajudar a que el territori estigui el més equilibrat possible i que a tot el territori hi hagi tecnologia 5G de qualitat. I tot això també creant debats i taules i reunions i consensos de desplegament amb els diferents agents implicats amb el desplegament, especialment amb els operadors de telefonia mòbil, però també amb altres agents implicats amb el desplegament, sempre per aconseguir que el desplegament sigui un desplegament que sigui consensuat, que sigui coordinat i que sigui territorialment estigui ben distribuït. I tot això també, addicionalment, vetllant que tot aquest desplegament de les noves antenes de 5G, juntament amb la resta de 4G i 3G existent, aquest desplegament sempre sigui un desplegament que permet que sigui eficient, proporcional,
el territori i que sigui respectuós, no? Tant amb les persones com amb el medi ambient. En aquest sentit, òbviament, que compleixin, garantir que tot aquest desplegament compleixen totes les normatives de nivell d'exposició a camps electromagnètics de radiofreqüència. I en aquest sentit, la Generalitat ja des de 2006 va començar a treballar conjuntament amb una empresa catalana que es diu Wavecontrol, a treballar amb dispositius de monitoratge. Actualment tenim més de 300 equips de monitoratge instal·lats a 182 municipis de Catalunya que mesuren de forma contínua el nivell d'exposició a camps electromagnètics de radiofreqüència, envien aquestes mesures a un centre de control que es publica al lloc web de la governança radioelèctrica, governancaradioelèctrica.gencat.cat, on podreu veure, la ciutadania pot clicar a tots aquests equips de monitoratge, clicar les mesures en temps real i veure que els nivells estan per sota, i en la majoria dels casos, molt per sota dels nivells indicats a la normativa. També en aquest lloc web de la governança radioelèctrica hi ha molt contingut relacionat amb els camps electromagnètics i els possibles efectes a la salut, hi ha informes internacionals, la normativa i explicacions també multimèdia de com funciona la telefonia mòbil i quins són els àmbits de seguretat al voltant de la telefonia mòbil. Aquí ja hem vist també el segon eix, l'eix de les infraestructures. Passem al tercer eix, l'eix de la innovació. Realment, aquest tercer eix és fonamental, no? Si al final volem convertir-nos, no?, en un hub tecnològic al voltant de la 5G, en aquest cas, hem de ser capaços de comptar amb centres de recerca de primeríssim nivell internacional amb recerca i d'innovació. I aquí, de nou, tornem una mica a la foto 2018, com hem començat plantejant l'estratègia 5G de Catalunya. Doncs, bueno, en aquell moment teníem ja centres de recerca de primeríssim nivell que treballaven amb la recerca i la innovació al voltant de la 5G, com el cas d'IDOSCAT o de l'OPC, CTTC o el CBC, entre d'altres, que en aquell moment, 2018, treballaven amb més de la meitat dels projectes subvencionats per la Unió Europea al voltant de la innovació i de la 5G i amb la gran majoria dels que participaven, no només participaven, sinó que també els lideraven. I en aquest sentit, l'objectiu quin era? Pues crear aliances entre aquests centres de recerca, fer accions coordinades i compartides i en aquell moment, 2018, crear uns primers laboratoris, uns espais, uns entorns reals per començar a poder treballar amb la tecnologia 5G. Com comentàvem, 2018 només hi havia un petit desplegament en alguns jocs de Barcelona Ciutat. Per tant, vam començar a fer desplegaments perquè poder tenir uns espais, uns entorns reals on poder realment provar tota la tecnologia 5G en casos reals. I aquesta part de desplegament de laboratoris ens va servir com per inspirar-nos en el concepte de les àrees digitals. I especialment, també, el que preteníem, i des de l'administració, des del govern, és veure com la tecnologia 5G, en diferents àmbits, no?, de diferents departaments de la Generalitat, doncs, podria ajudar a oferir un millor servei a la ciutadania. Aquí doncs, vam començar a treballar ja el 2019, vam presentar al Mobile World Congress el concepte de l'ambulància connectada. Després vam treballar també durant 2000, fins i tot en pandèmia, 2020-2021, presentant diferents pilots al voltant de la primera retransmissió, per exemple, d'un esdeveniment massiu com va ser la Diada de 2019 a través de TV3, que vam fer transmissió amb 5G. Després també vam treballar amb entorns esportius com el Premi de Superbikes al circuit de Montmeló el 2020 i altres temes que hem treballat al voltant de la conducció remota, que també vam presentar al Mobile World Congress, i especialment els darrers 2 anys o 3 anys que hem estat treballant amb el concepte de les àrees digitals, no?, i les àrees 5G. En aquell moment, 2019, que estàvem plantejant amb això, que vèiem que hi havia només cobertura a Barcelona, a la metropolità, i no hi havia massa cobertura, però clar, nosaltres com a govern el que volíem era explicar al territori totes les capacitats i les funcionalitats de la tecnologia 5G. Per tant, hauríem de ser capaços de portar al territori tot això i especialment en aquell moment que els operadors encara, els operadors, la telefonia mòbil en general, es dona servei a través d'unes freqüències. Aquestes freqüències els operadors les compren a l'estat espanyol, que és qui gestiona l'espectre de freqüències que es diu, i compra unes freqüències. En general, aquesta compra de freqüències implica també unes obligacions de desplegament amb totes les altres tecnologies, la 4G, la 3G, etc. Però amb la 5G i amb la banda de freqüències, que el 2019 era l'única que funcionava, estava operativa per 5G, que era 3.500 MHz, no hi havia una obligació de donar cobertura a territori, no?
Per tant, eren els operadors que anaven fent algunes cosetes, perquè tothom estava esperant la següent licitació, que era la licitació de 700 MHz, que en 2019 no se sabia encara quan es licitaria, finalment es va licitar el 2021, però que en aquell moment nosaltres pensàvem, hòstia, la 5G serà molt important, no sabem quan arribarà al territori, no sabem quan es desplegarà, però hem de ser capaços d'anar al territori i preparar, no?, el territori perquè començar a treballar en reptes i necessitats i que quan hi hagués el desplegament de la 5G per part dels operadors, quan hi haguessin llicències, no?, de la banda 700, pues almenys ja tots aquests reptes i necessitats s'haguessin treballat, s'haguessin treballat també amb la implementació dels productes i serveis que donessin resposta a aquests reptes i necessitats i, per tant, ja haguessin guanyat tot aquest temps. No? Al final, es basava, nosaltres ens agrada molt dir, que posar-nos a pensar tots en moda 5G, no? A veure com la 5G podia donar resposta. I és en aquest moment quan vam pensar portar l'experiència de la iniciativa 5G a Barcelona, especialment a la creació d'aquests entorns amb cobertura 5G, doncs portar-ho al territori. I és com van començar a treballar amb el concepte, en aquell moment, de les àrees 5G. I què era les àrees 5G? Què estaven pensant en aquell moment, 2019? La 5G, què volien que fossin aquestes àrees? Proponen uns espais on s'agreguessin, no?, diferents iniciatives orientades a promoure tot el tema de la tecnologia 5G com una tecnologia facilitadora de la resta de tecnologies digitals avançades. Desenvolupar projectes, pilots, casos d'ús, orientats a satisfer necessitats i reptes de diferents verticals de negoci a través de la creació de workshops o de formacions, de capacitacions al voltant de la tecnologia 5G amb els principals agents vinculats a cadascuna d'aquestes àrees 5G. I sobretot el que nosaltres volíem enfocar molt clarament és que no volíem parlar de projecte de les àrees 5G, perquè projecte s'associa a un concepte d'un inici i un final, diguéssim, sinó que volíem parlar d'estratègia, estratègia de les àrees 5G, perquè realment el que volíem és crear una infraestructura que romangués al territori, així com l'ecosistema. Per tant, qui tenen els objectius? Pues crear aquestes zones amb cobertura 5G arreu del territori i fomentar el seu desenvolupament i el seu desplegament, promoure, no?, l'acció conjunta i coordinada dels diferents agents de cadascuna de les àrees, no?, aquí administracions públiques, la indústria, la societat civil i l'acadèmia, centres de recerca, no?, el concepte de la quadra Pèlix, per desenvolupar nous productes i serveis basats en la tecnologia 5G. I especialment ser capaços de treure la indústria digital pel desenvolupament de solucions basades en tecnologia 5G. I al final, com vam començar a donar-li quin àmbit geogràfic, no?, li posàvem aquestes àrees. Bueno, les províncies pensant que eren molt grans, les comarques eren massa petites, el concepte de les vegueries ens va semblar molt interessant i al final hem acabat amb 8 àrees, alguna àrea té una comarca més o una comarca menys que les vegueries, però la inspiració va ser les vegueries. Per tant, tenim 8 àrees, les 8 àrees, àrees 5G, ara barres digitals, són Terres de l'Ebre, Ponent, Aran, Camp de Tarragona, el Pirineu, Catalunya Central, Girona i Penedès. I el que vam començar a fer 2019-2020 és adreçar-nos al territori, identificar agents significatius de cadascuna d'aquestes àrees que ens donessin una visió transversal, no?, d'aquella de l'àmbit geogràfic de l'àrea que volíem tractar, per identificar, en primer punt, les 4 verticals més prioritàries a començar a treballar, i aquí doncs vam identificar des de la gestió de l'aigua, la ramaderia, l'agricultura, la indústria 4.0, el turisme, el patrimoni, la salut, tot això, identificar per cadascuna de les àrees. Vam identificar 3 o 4 entitats que ens ajudessin a fer aquesta visió, tenir aquesta visió transversal, que ens vam crear aquesta governança, no?, entre Generalitat, Fundació IDOSCAT i Fundació Mobile World Capital amb les 3 o 4 entitats de cadascuna d'aquestes àrees i crear aquestes verticals de negoci, començar a identificar els agents relacionats amb aquestes verticals i veure com podíem començar a implementar workshops, capacitacions, formacions, per acabar d'identificar amb les bondats de la 5G, les capacitats de la 5G, veure com podien donar resposta a la identificació d'aquests reptes i necessitats de cadascuna d'aquestes verticals. I a la vegada també, a cadascuna de les àrees, teníem un espai amb cobertura 5G, negociant amb els operadors, per poder garantir que almenys, mentre no hi hagués un desplegament de la 5G en aquella àrea, doncs les empreses o les entitats, els agents que volguessin treballar al voltant de la 5G, tinguessin un espai amb cobertura 5G per poder proper, dintre de l'àrea, per poder treballar-hi. I quin és l'impacte que volíem aconseguir, no? Doncs
impulsar tot aquest desplegament de la 5G al territori gràcies a la identificació de casos d'ús que siguin significatius i que ajudin realment a accelerar tot aquest desplegament de la 5G, ajudar a dinamitzar l'economia i fomentar la innovació econòmica i social del territori, millorant, per tant, a nivell d'empreses la competitivitat, l'eficiència i creant nous productes i nous serveis, així com ajudar també a formar i retenir i atraure talent i evitar així el tema del despoblament. També un impacte important que hem aconseguit, portem ja 3 anys funcionant, o 4 anys en algunes àrees, doncs reduir l'escletxa digital al territori amb l'acceleració del desplegament de la 5G. La 5G també, com comentava, no? Arrossega també, ho fa de tractor també per tota aquesta connectivitat de fibra, per poder connectar al final les fibres o la fibra amb les torres on estan les antenes, i especialment visualitzar la tecnologia 5G com una tecnologia facilitadora de la resta de tecnologies digitals avançades, no? I que ajudarà a desenvolupar-les. I aquí faré una mica el matís de com van passar en un moment donat de les àrees 5G a àrees digitals. Estem al 2022 i la 5G no és, o és només, entre cometes, és només una tecnologia de connectivitat. És a dir, qualsevol servei o qualsevol producte s'implementa amb altres tecnologies digitals avançades, no? Amb intel·ligència artificial, amb IoT, amb realitat augmentada, realitat virtual, etc. I quan necessiten, no? De la tecnologia 5G per enviar comunicacions sense fils, no? Comunicacions mòbils, doncs és quan l'utilitzen. Però la implementació del servei, en realitat, ja estan fetes amb altres tecnologies. Per tant, com que això vam començar a veure que estaven tractant no només la 5G, sinó tota la resta de tecnologies, l'any passat, 2023, vam començar a treballar amb fer una mena d'update, no? Passar de les àrees 5G al concepte d'àrees digitals. I és en aquest sentit que vam començar a treballar en donar-li un nou enfocament a les àrees, obrint-nos a moltes més tecnologies digitals avançades, fer moltes, sobretot el darrer trimestre de l'any passat, vam fer moltes formacions al voltant d'aquestes tecnologies i capacitacions al territori. I el que Mobile World Congress, fa 4 mesos, vam presentar al Mobile World Congress el concepte de les àrees digitals, que és una evolució de les àrees 5G. I en aquest sentit, doncs, bueno, vam estrenar també, abans teníem el lloc web de les àrees 5G, ara tenim el lloc web de les àrees digitals i que us convidem a que el visiteu. Aquí és àreesdigitals.cat i aquí podeu veure doncs, informació de cadascuna de les àrees, objectius general de les àrees digitals, per cadascuna d'elles quins són els partners amb els quals estem treballant aquesta governança, quins són els principals pilots que hem anat implementant, on estan els laboratoris, etc. Fins aquí acabem el tercer eix, l'eix de la innovació. Tornem amb el quart eix, que és l'eix de l'ecosistema, i quedaran el quart eix i el cinquè eix ja per acabar. El quart eix, l'eix de l'ecosistema. Bueno, doncs, òbviament considerem que és imprescindible que Catalunya compti realment amb un ecosistema al voltant de la 5G que sigui molt potent i que ens permeti, no, implementar tots aquests nous productes i nous serveis que estem treballant basats en la tecnologia 5G. No? I és per això que ja des de fa 5 anys, va estar el 2018, vam crear, que comentava abans, no, la iniciativa 5G Barcelona, que va ser una mica l'embrió de què serien les àrees 5G, al voltant de la ciutat de Barcelona, no? De l'àrea metropolitana. I aquí doncs, vam crear-la entre la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona, conjuntament amb la Mobile World Capital i centres de recerca com l'UPC, IDOSCAT i FTTC, i també integradors com Atos. Després, com veureu aquí, es van començar a afegir moltíssimes empreses col·laboradores. Al final, la idea, com comentàvem, no? és relacionar juntar l'oferta, la demanda, juntar amb els centres de recerca, l'ecosistema ètic, al voltant de la 5G, per treballar, identificar reptes i necessitats en diferents àmbits i implementar tota una sèrie de casos d'ús i proves de concepte que ens servissin per validar, no? Si la tecnologia 5G doncs, era vàlida per donar resposta a un repte de necessitat concreta. No? Aquí també, des de la iniciativa 5G Barcelona, s'han doncs, fet els darrers anys doncs, moltes diferents iniciatives, público-privades, i aquí també ha estat molt important tota aquesta relació público-privada juntament amb els centres de recerca per poder impulsar tots aquests diferents casos d'ús. I finalment anem a l'últim eix, que és l'eix del talent, o sigui, és l'últim, però òbviament no menys important. És evident que per tenir tot això, tenir tot l'ecosistema potent, centres de recerca potents, i per ser, no, Catalunya i Barcelona, ser un hub tecnològic de primer nivell internacional al voltant de la tecnologia 5G, és imprescindible ser capaços de tenir talent, no? I amb això, entre altres coses, formar talent,
retenir talent i atraure talent de fora, no? I aquí també hi ha tota una sèrie d'iniciatives al voltant de tot això. Aquí poso un cas d'exemples, tampoc per posar amb més detall, però, per exemple, dintre del marc del Barcelona Digital Talent, hi ha una sèrie d'iniciatives al voltant d'identificar Barcelona i Catalunya com un lloc de referència on, per poder desenvolupar la seva carrera professional i formar-se també al voltant de la tecnologia 5G. I després també hi ha molts tallers, iniciatives de tallers i de programes de l'OPC, també de formació sobre 5G, altres tipus de programes. I, per exemple, dintre de la iniciativa de Catalunya Emprèn, doncs també hi ha o el programa de Catalunya Emprèn de la Generalitat de Catalunya, hi ha una part molt interessant que és la part que s'impulsen diferents tipus de projectes per fomentar l'emprenedoria al voltant de la tecnologia 5G, a la vegada també que es prioritza, no?, aquesta tecnologia en diferents programes de tecnologies transversals. Bé, com a conclusió, doncs podríem dir, no?, que Catalunya disposa d'unes grans capacitats, i això la visió de 2019-2020, ara, després de 4 o 5 anys funcionant encara doncs, molt millor, tot això s'ha anat corroborant, disposa d'unes grans capacitats per ser un territori realment capdavanter, amb la recerca i amb la implementació de solucions al voltant de la tecnologia 5G, perquè tenim un ecosistema 5G molt potent, tenim un ecosistema, un centre de recerca de primeríssim nivell internacional, i tot això és imprescindible, no? Si realment volem que l'estratègia 5G o que al voltant de la 5G convertint-nos en un hub de referència internacional. En aquest sentit, també, tots aquests aspectes i les diferents iniciatives, no?, que hem vist i que altres que estan incloses també dintre dels eixos, doncs estan orientades a promoure, no?, la tecnologia 5G com una tecnologia que sigui facilitadora de la resta de tecnologies digitals avançades, també promovent tota aquesta acció i coordinació conjunta i coordinada, no?, entre diferents agents que d'una o altra manera estan relacionats per un costat amb el desplegament de la tecnologia 5G, però també amb la implementació de productes i de serveis, però també incorporar també la societat civil, els centres de recerca per acabar d'identificar aquests reptes i necessitats i donar-li voltes. I totes aquestes accions també ajuden, a la vegada que s'estan implementant, ajuden a impulsar i accelerar tot el desplegament de la tecnologia 5G, no?, arreu del territori. Si som capaços d'identificar casos d'ús que aporten un valor a diferents àmbits concrets, també serem capaços de que els operadors vegin que si són capaços de desplegar 5G en un lloc concret on que ara no hi hagi, doncs identificant casos d'ús d'impacte, doncs pot ser interessant perquè acabar de convèncer els operadors perquè vagin a desplegar. En aquest sentit, i parlant dels operadors, doncs, com comentava abans, la licitació de la banda de 700, que era la que implicava obligació de desplegament, es va licitar a l'estiu de 2021. Van començar els operadors a desplegar 2021, a finals, i durant 2022-2023 també els operadors han fet un desplegament important de 5G amb entorn urbà, però també especialment amb entorn rural. Alguns dels casos que després us explicarà l'Òscar, associat a les àrees 5G, àrees digitals, estan en llocs que no són gens urbans, vull dir que hi ha un desplegament important, especialment de la banda de 700 MHz, però també de la banda de 3.500 MHz, i tots aquests desplegaments també seran molt importants per la previsió que tenim dels operadors tant aquest 2024 com el 2025. Finalment, també l'estratègia hem vist, no?, que està ajudant a dinamitzar l'economia, estem fomentant la innovació arreu del territori en diferents àmbits de verticals de negoci. Tot això ajudarà a que les empreses siguin més competitives, siguin més eficients i degut a l'experiència amb la creació d'aquests nous productes i de nous serveis, no? També tot això, aquestes iniciatives, també acaben d'ajudar a formar, a retenir, a treure talent i evitar també el despoblament de moltes zones rurals. Estem amb el desplegament de les àrees i coneixent agents del territori, estem veient com hi ha moltes persones que no?, que eren del territori i havien anat a l'àrea metropolitana a treballar, doncs estan plantejant-se, o en alguns casos ja han tornat a entorn rural perquè des d'allà, amb poca infraestructura, poden realment implementar solucions i serveis molt interessants, i això serà molt important per reduir tota la bretxa digital al territori i accelerar també aquest desplegament de la tecnologia 5G. I, òbviament, no?, amb el context que vam viure tots, no?, durant la pandèmia, doncs encara va quedar més clara, no?, totes les possibilitats que va haver de no aturar-se, no?, per un costat l'economia i que els serveis, no?, des de les administracions poguessin garantir-se, el paper importantíssim que van tenir totes les diferents tecnologies digitals avançades i especialment de connectivitat, no?, el fet de disposar fibra a casa i també mobilitat
i amb la 5G encara ho serà molt més important, doncs això és imprescindible, la implementació de les tecnologies digitals avançades per oferir millors serveis a la ciutadania des del punt de vista de l'administració. I això també, doncs, la 5G està tenint en alguns àmbits una importància molt, molt gran i a mesura que vagi desplegant i, per tant, sigui un servei molt més estandarditzat i més generalitzat, això ajudarà que realment el desplegament de la 5G i la implementació dels serveis faci que hi hagi una igualtat de serveis a tot el territori, independentment d'on visquis. En aquest sentit, per finalitzar ja, us presento un vídeo que vam fer des de la Generalitat, 5G, més que una revolució digital. Espero que el tinc obert amb una altra pestanya. Entenc que el veieu? Sí, perfecte. Molt bé, doncs ara us el poso. Revolucionaris i revolucionàries, benvinguts a una nova dimensió. Una nova revolució, no només tecnològica, sinó econòmica i social. Perquè la revolució no s'atura i l'oportunitat d'explorar nous límits és avui més viva que mai. Perquè és molt més que mobilitat. És garantir la teva seguretat en moguis com en moguis. És molt més que ciutats connectades. És repensar la manera de viure. És més que salut. És que cap obstacle t'impedeixi avançar. És més que agricultura. És cuidar la terra i tornar-li allò que t'ha donat. És molt més que entreteniment. És viure l'emoció siguis on siguis. Perquè 5G és més que tecnologia. És més que una revolució digital. Revolucionaris i revolucionàries, benvinguts a la cinquena revolució digital. Catalunya, 5G World Capital. More than a digital revolution. Generalitat de Catalunya. Molt bé, doncs ja fins aquí la presentació. Només recordar-vos, no, com ens agrada dir sempre de la Secretaria de Polítiques Digitals, pensem que Catalunya serà digital o no serà, i que realment la innovació digital i la transformació digital, especialment des de les administracions, ens ha de servir també per poder oferir millors serveis a tota la ciutadania, independentment d'on visquin, tant en territori urbà com en territori rural. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavi. Doncs ara passem al torn de preguntes i retroacció que tots els assistents podeu fer a través de l'opció que trobeu a baix a les vostres pantalles de preguntes i respostes. Si us plau, no ho feu a través del xat. Ens podeu deixar les vostres preguntes i us les anirem responent. Com ho veus? Hi ha algunes? Sí, mira, no sé si et sortia la primera, Xavi. Sí, la xarxa física de fibra del territori, a banda de la connexió amb les antenes, té altres usos públics o privats? Sí, vull dir, en realitat, la connectivitat amb les antenes és un més a més. És a dir, l'ús principal és que realment, especialment, no? Si parlem del desplegament de la xarxa de la Generalitat, el tema és que oferir almenys un punt de connexió a cadascun dels municipis, i normalment el que es fa és quan s'arriba, no, al punt del municipi, hi ha altres operadors locals o comarcals que ja fan la distribució cap a les cases, no, cap a les cases, perquè la ciutadania i les empreses, polígons industrials i les empreses dels habitatges, doncs tinguin la fibra, perquè la fibra permet, òbviament, igualar el que dèiem dels serveis, no? O sigui, poder garantir que qualsevol ús, qualsevol servei que necessiti, no perquè estiguis en entorn urbà i tinguis un desplegament de fibra, per tant, no? 500 megas simètrics, doncs que també ho puguis fer de la mateixa manera en entorn rural. I diguéssim, com que es desplega aquesta fibra en territori rural, doncs s'aprofita també per connectar les torres, algunes de les primeres torres que ja estan, bueno, hi ha moltes torres que estan connectant, però diguéssim les que estan més lluny van com una mena d'una segona fase. Perfecte, gràcies, Xavi. Deixem un parell de minutets per si algú més vol fer una pregunta i si no passarem a la pausa.
No sé si és perquè ha quedat molt clar o ha quedat molts dubtes. Mira, en tenim una altra. Molt bé. Molt bé. Diu, el 4G es va voler estendre molt bé per cobrir totes les vies interurbanes de Catalunya. La 5G, que es potencia per temes més industrials, seguirà el mateix camí en quant a cobertura d'autopistes i autovies. Bueno, no només temes industrials, com comentava, també hi ha molt... Ja veureu, no us faré spoiler dels casos d'ús de l'Òscar, que presentarà molts i la majoria els hem implementat a les àrees digitals, les diferents 8 àrees digitals. Hi ha de molts àmbits, tant de qualsevol àmbit de patrimoni, d'agricultura, de ramaderia, però també de l'àmbit de turisme, no? On no, els visitants que puguin anar a un lloc puguin gaudir d'experiències interessants, no? Superposant, per exemple, amb llocs on hi ha runes, no? D'un edifici, d'un castell o que sigui, doncs superposar amb 3D tot aquelles, el que era, no? En el seu moment. Vull dir que, i s'està fent en molts jocs, vull dir, no només, òbviament, a carretera. Ara mateix està, segons els operadors, més o menys, estaríem parlant d'un 60% de la població que ja té servei de 5G i en molts casos, com veureu alguns exemples que pot ser a l'Òscar, amb entorns rurals també. O sigui, no només amb entorns urbans, en molts casos hem fet coses de ramaderia, hem fet coses de patrimoni i turisme a municipis petits, on també els operadors són desplegats. O sigui, i això, com comentava, o sigui, la idea és que aquest any, 2024-2025, el desplegament sigui importantíssim. Han d'arribar a final de 2025 al 85% de la població de cobertura 5G i realment, que parlem molt amb els operadors, realment estan amb aquests objectius. També d'entendre el context europeu. Des de la Unió Europea també s'ha focalitzat molt amb la 5G, pensant després, no, amb els vehicles connectats i, per tant, ha d'estar tot amb cobertura 5G perquè els vehicles puguin estar a qualsevol carretera comarcal, etc., funcionant i connectats amb altres vehicles. Aquí també és important, si no ho hem comentat, però també una cosa és la cobertura 5G que es dona a nivell terrestre, és a dir, amb unes antenes que es posen, no, als terrats dels edificis o a les muntanyes, però també hi ha tota la part de cobertura 5G satelital. És a dir, s'estan desplegant... Bueno, Elon Musk, no, Starlink, va anunciar que el part de la seva constel·lació de satèl·lits també incloïren aquesta capacitat i funcionalitats de comunicació en 5G. Hi ha altres empreses que estan enviant constel·lacions de satèl·lits que vagin amb 5G. És a dir, en aquells jocs amb cobertura, on no hi hagi cobertura de 5G, que sé, jocs molt apartats, algun parc natural, no? Per anys, diguéssim, no, històricament no hi ha cobertura de 5G, doncs que la gent pugui tenir cobertura 5G de forma transparent, tu tindràs el teu mòbil i no sabràs si la 5G és d'una antena, no, terrestre o satelital. I això també, aquest any passat ja vam començar a fer proves i això també en un parell d'anys serà molt, molt important. I després ja no només a nivell de terra, no? A nivell de mar, no? Moltes zones marítimes o molt poc poblades o deserts, no? O llocs on passen no? emergències o catàstrofes, doncs es podrà, tu aniràs amb el teu terminal 5G i podràs disposar de connectivitat satelital. Per tant, hi ha una aposta molt important en un parell d'anys on hi hagi una cobertura 5G molt espectacular perquè hi ha tota aquesta... Estan esperant darrere, no? Tota la indústria de l'automòbil, especialment per la vehicle connectat, però també de nou, com us explicarà l'Òscar després, molts casos d'ús des de l'administració, amb àmbits de salut, amb molts diferents tipus, per oferir el millor servei a la ciutadania, visquin on visquin. I especialment si viuen en un entorn rural, doncs poder oferir serveis de qualitat on en generalment és complexa, no? Per l'orografia, doncs, per exemple, anar a un CAP, assistir a un CAP, doncs tens a vegades una hora de camí fins a arribar al CAP, a fer a vegades una consulta senzilla, tot això oferir serveis de qualitat amb 5G perquè la ciutadania no s'hagi de desplaçar en molts casos, no? Molt bé, gràcies, Xavi. Doncs, si no hi ha més Vosaltres. preguntes, passem ara a la pausa. Farem 10 minutets de pausa. D'acord. I reprenem després a les 13:35 amb la segona part de la sessió d'avui, que seran verticals i casos d'ús de la 5G i impacte socioeconòmic per part de l'Òscar Alavedra, gestor de projectes d'innovació al territori de la Fundació IDOSCAT. Gràcies. Perfecte. Fins ara. Moltes gràcies. Fins aquí 10 minuts. Fins ara. Bon dia de nou. Bon dia. Continuem amb la sessió d'avui.
Passarem ara als verticals i casos d'ús de la 5G i impacte socioeconòmic que ens ho presentarà l'Òscar Alavedra, gestor de projectes d'innovació al territori de la Fundació IDOSCAT. Endavant, Òscar, quan vulguis. Molt bé, Marina, moltes gràcies. Bé, ara farem un petit tastet. Hem recopilat una sèrie d'exemples de casos d'ús d'aplicació de la 5G. Us explico, compartim pantalla. Vale. D'acord, en principi ja veieu la pantalla completa. Perfecte. D'acord. Com us deia, la Fundació IDOSCAT és un centre de recerca que té expertesa i fa recerca sobre diversos àmbits tecnològics, dintre dels quals estaria el que anomenem la connectivitat intel·ligent, dins la qual està la 5G, IoT, terrestre, satelital, etc. Per tant, dins del projecte de les àrees digitals, que ha comentat el Xavier, el que fem és, amb la Generalitat i amb la Fundació Mobile World Capital, demostrem que aquesta tecnologia pues, resol casos d'ús, i exemplifiquem, diguéssim, la utilitat d'aquestes noves tecnologies, no? De les tecnologies digitals avançades. I això ho fem en el que us he explicat abans, Javier, de les 8 àrees digitals, i a cada territori, amb partners locals, doncs, diputacions, consells comarcals, ajuntaments, etc. El que fem és buscar casos d'ús, dels quals ara veurem a uns quants, per a resoldre diferents reptes, no? Territorials. Ara us passaré una mica, a veure. Hem agrupat una mica els casos d'ús i els exemples en verticals. Farem més èmfasi en aquells que són més d'àmbit sector públic, ajuntaments, etc. Però, bueno, hem agafat una mostra. Per exemple, el sector salut és un sector molt transversal. Us hem ficat aquí quatre exemples de cirurgia robòtica, first responders, infermera connectada i escoles rurals. I l'objectiu és, de cada cas d'ús, us explicaré l'entorn, us explicaré el repte, quines tecnologies o com la 5G aporta aquest valor diferencial, no? De que pot fer millor una determinada tasca o servei, i bueno, en base als exemples. Este és un exemple típic que s'explica sempre. Recordeu del triangle que ha explicat abans el Xavier? O sigui, la 5G aporta més velocitat, menys latència, o sigui, temps real en quant a la transmissió de les dades i molts de dispositius. En el cas de la cirurgia robòtica, doncs, bueno, utilitzem l'ample de banda per veure en qualitat les imatges remotes i el temps real o la mínima latència per a d'aquesta manera poder interactuar de forma remota, no? És un cas típic que ja s'ha explicat des de fa molts anys, però bueno, per a situar-nos. Este, per exemple, també és un cas de primeres ajudes. Vale? Si una persona pues, té un atac o alguna cosa al carrer, i la tecnologia permet, mitjançant unes ulleres connectades amb tecnologia 5G, que una persona no experta, com un policia o un treballador públic, es pugui connectar a temps real amb el servei d'emergències, no? I que pugui rebre indicacions a temps real, que l'expert remot pugui veure també el que veu aquesta persona que està amb la persona que té un problema. Per tant, la interacció a temps real, la qualitat d'imatge, el factor mobilitat, evidentment, pensem que sempre estem parlant d'entorns en mobilitat, doncs, bueno, fa que la 5G doni aquest punt extra, no? I que es pugui fer aquest servei. Este, per exemple, ja seria un exemple d'àrees digitals. Este, infermera connectada, expert remot. Este s'ha fet a l'àrea del Penedès, que diem, que seria entre Igualada i Vilanova. I el que han fet ha sigut fer un projecte en el qual l'expert està situat al seu hospital o centre de referència connectat en fibra òptica i la persona que té les ulleres es desplaça o al domicili del pacient o a una residència geriàtrica. En aquest cas vam voler simular els dos entorns. A Vilanova vam agafar una residència geriàtrica i a Igualada vam agafar un residencial per a simular el que seria un pis. Vam mirar que aquesta cobertura 5G i el que fa el personal sanitari no expert és desplaçar-se al costat del pacient, amb les ulleres veu el que està veient, o sigui, veu el pacient, l'expert remot veu el que veu este assistent, este expert, este no expert o personal auxiliar, i d'alguna forma pot donar indicacions, interactuar a temps real, veure l'històric, per exemple, estem provant el cas de seguiment de ferides, doncs, bueno, d'alguna forma podem veure l'històric, com la ferida es va curant, interacció amb l'expert remot, etc. O sigui, és un servei, diguéssim, de teleassistència avançada. Gràcies a aquelles ulleres ja tenen aquesta connectivitat que permet l'alta qualitat, o sigui, enviar imatges en alta qualitat i la interacció a temps real, no? D'alguna forma, que es vegi a temps real entre l'expert i l'auxiliar que està amb el pacient. Aquesta altra també s'ha fet a Terres de l'Ebre. Han fet un projecte de salut visual. En aquest cas, hem agafat la tecnologia digital avançada de realitat virtual i hi ha unes ulleres que ja tenen una sèrie de jocs. Són jocs perquè són activitats per als crios i per a detectar quan tenen 8-9 anys
detectar anomalies visuals. Això el xiquet ho pot fer, evidentment, si va a una òptica, però si la tecnologia la portem a l'escola rural i aquesta tecnologia la connectem també amb 5G, permetem, igual que el cas anterior, de que l'expert pugui estar a l'òptica i que al centre escolar es desplaci una persona de l'àmbit sanitari, però no cal que sigui l'experta. D'aquesta forma, el xiquet pot anar fent els exercicis per a detectar les anomalies en realitat virtual i l'expert remot des de l'òptica veu a temps real els exercicis, pot donar indicacions i pot, diguéssim, fer el servei com si estigués al costat del xiquet. Això s'ha fet un projecte aquí a Terres de l'Ebre, a quatre escoles de bueno, Miravet, Torre de l'Espanyol, Benissanet i Vinebre, a uns 50-60 xiquets, i bueno, se constata de que, bueno, que hi ha un tant percent de la població d'aquesta edat que si es detecta en aquesta edat les anomalies visuals, la bona notícia és que es poden corregir en teràpia i que el que es fa és un cribatge, se va a l'escola, és un entorn familiar per als alumnes, la tecnologia de connectivitat 5G pues, facilita que es pugui fer d'aquesta manera i bueno, és una prova pilot que ha tingut cert èxit, hem fet aquí a Terres de l'Ebre i que està previst ampliar-se a més escoles i que en un futur la nostra intenció és que això pugui acabar sent un servei que es pugui oferir a les escoles rurals, no? O sigui, en aquells llocs on és més difícil o més, sí, més difícil que els xiquets vagin a una òptica pues, per distància, etc. Ara seria un exemple de salut visual aplicat a escoles rurals. Sector agroalimentari, fiquem un exemple. També, sempre fixeu-vos que treballem en la hipòtesi, bueno, en el cas de l'expert remot. Aquí, en aquest cas, hi ha una persona que està podant uns arbres. Això es va fer al Segrià, al Batàrrec. Era un camp de nectarines, aquí a la província de Lleida, i va ser el primer camp connectat amb 5G. Es va portar una estació mòbil, crec que recorda de Vodafone, i es va crear una xarxa al camp, això ja fa un període de 3 o 4 anys, quan encara la 5G no estava tan desplegada, per a demostrar que quan hi hagués cobertura 5G es podien oferir aquesta sèrie de serveis de que una persona no experta, amb l'assistència remota d'una persona que pot estar a Madrid o pot estar en un altre punt de a qualsevol lloc del món, pot veure a temps real el que veu la persona que està amb l'arbre, donar indicacions, assenyalar la rama o el punt de la rama on s'ha de podar, i és una interacció a temps real i en mobilitat que permet que es puguin fer aquesta sèrie de serveis. Vale? Aquí, d'alguna forma, utilitzem la interacció a temps real, la baixa latència i el temps i la qualitat d'imatge, no? Per a poder veure en definició el que està fent la persona en remot, no? En quant a indústria, també he fet un parell d'exemples. Aquests potser són més, no tan propers, però bueno, pensem en un cas d'una mineria, que hi ha molts de sensors, quantitat de càmeres. Aquí utilitzem una mica totes les variables o totes les potencialitats de la 5G. No? Molta qualitat, molts de sensors, interacció a temps real, en un entorn com una mina, per a que tinguéssim molta qualitat d'imatge, moltes càmeres, molts de sensors, per a fer el seguiment en cas d'emergència. Aquí utilitzem, diguéssim, totes les variables de lo que ofereix la 5G. En el cas d'un port, pues, bueno, un port, diguéssim, marítim, també aquí està este cas de la Xina, pues, bueno, aquí hi ha pues, moltes variables, molt de tràfic, molt de moviment, diguéssim, se poden també inclús remotament fer servir les grues, i bueno, pues, seria un altre cas en què el sector de port, ¿vale? Aquí a Barcelona també tenim una experiència similar en quant a desplegament d'una xarxa 5G per comunicacions segures, per localització precisa dels vaixells i dels contenedors, etc. Per tant, el port també és un entorn, una petita ciutat, on el desplegament d'una xarxa 5G bueno, ofereix nous serveis que abans no es podien fer per la quantitat i volum de dades. Territori rural, este és un entorn també bastant transversal, depèn de la població o entorns que tingueu. Este, per exemple, este cas es va fer a Terres de l'Ebre també. Vam utilitzar una nau que tenim aquí a Mora, que és on estic justament jo ara, a una nau que fem servir de laboratori i ens permet crear o provar certs pilots donat que aquí tenim una xarxa privada 5G. No? Llavors, estem simulant el que després podrem fer a l'entorn real quan tenim cobertura. En aquest cas era un dron. Aquí combinem diverses tecnologies. La tecnologia dron, que de per si ja és una tecnologia que està en creixement. Utilitzem la intel·ligència artificial perquè volem que el dron faci una inspecció automàtica dels desperfectes d'una pala, cosa que ara, sense el dron, s'ha de fer manualment, amb escaladors que bueno, paren el molí de vent, l'escalador puja, fa la inspecció, un temps i uns riscos importants. Per tant, amb una càmera senzilla, una intel·ligència artificial que no cal que estigui el dron, sinó que gràcies a la 5G pot estar un servidor
no damunt del dron. Per tant, alleugerem el pes del dron. El dron solament té la càmera, envia totes les dades que capta la càmera en aquest servidor núvol i la intel·ligència artificial el que fa és un inventari a temps real de tots els desperfectes de la pala per a després pues, fer... Per tant, aquí estem veient un exemple que combina diverses tecnologies. Això també ho veurem en molts dels casos d'ús, que la tecnologia 5G és facilitadora. O sigui, és una tecnologia que facilita que altres tecnologies puguen créixer i es puguen potenciar. En aquest cas, la intel·ligència artificial i l'edge computing. No? Gràcies a que tenim una connectivitat 5G, evidentment en mobilitat, perquè l'únic que embarca el dron és la càmera i el petit mòdem 5G que comunica totes les dades i el flux de vídeo de la càmera cap al servidor. Aquí, per exemple, un altre exemple de drons seria per a la prevenció i extinció d'incendis. O sigui, els drons equipats amb sensòrica i connectivitat 5G poden sobrevolar el que són els boscos, poden donar informació precisa que pugui indicar que hi ha un risc més elevat d'incendi perquè la temperatura és a partir d'un valor, el vent també a partir d'un valor i la humitat, vale? Hi ha una fórmula matemàtica que a partir de 3-4 variables climàtiques indica un major risc d'incendi. Per tant, els drons poden donar aquesta informació sobrevolant les masses boscoses i també, un cop s'inicia un incendi, els mateixos drons poden també enviar les dades a temps real de com se propaga l'incendi, en quina direcció i d'alguna forma ajudar a l'extinció de l'incendi un cop està en marxa degut a la sensòrica que porten i la connectivitat 5G. Per tant, aquí estem veient un cas de dron en prevenció i extinció d'incendis, no? Que ajuda a les dues coses. Este també seria un altre exemple. Aquí no seria en dron. Aquest exemple s'està fent aquí a la Picosa, que és un paratge de Mora, d'aquí de la Ribera d'Ebre. I el que se fa en aquest pilot és fer un projecte de prevenció d'incendis. S'ha fet un estudi de cobertura, s'instal·laran 6 sensors o 6 estacions sensòriques que mesuren aquestes variables que us hem comentat, no? Humitat de l'aire, direcció del vent i temperatura, i entre altres coses. I el que fem és que s'ha fet un estudi de cobertura dels 6 llocs que volíem ficar a l'estació sensòrica. 4 tenen cobertura amb xarxes d'operadors, això es diu una roba NIOT, o sigui, se connecta a una red d'operadors. En canvi, hi havia 2 llocs que els operadors no arriben. Penso que les xarxes d'operadors, les antenes solen anar encarades cap a la població, per tant, als pics de les muntanyes o a zones altes, normalment no hi ha cobertura d'operadors per aquest sentit. No? Llavors, en aquest cas, vam optar per un sistema de comunicacions híbrid. Als 2 llocs on no hi havia cobertura d'operadors es fiquen sensòrica de satèl·lit, com abans ha comentat el Javier. O sigui, hi ha una part del 5G que seria la comunicació IoT satelital. Això no s'ha de confondre en l'ample de banda d'antenes que ens proporcionen internet via satèl·lit. Això és una part, seria l'ample de banda gran. Els satèl·lits, a més d'oferir ample de banda per a connectivitat a internet, també ofereixen en paral·lel un servei de petites dades d'IoT amb petits sensors que es comuniquen amb el satèl·lit per a transmetre les dades, quan no hi ha més cobertura que la satelital. No? Per tant, s'ha dissenyat aquest sistema amb 6 estacions que mesuren, vale? Autònomes, amb plaques solars, etc. I totes aquestes dades s'envien a temps real a un gestor, al gestor mediambiental, i bueno, se poden crear una sèrie d'alarmes i indicadors per a prendre decisions a l'hora de, en aquest cas, la prevenció d'incendis. Per tant, aquí el concepte tècnic seria la internet de les coses satelital i terrestre. Este també és un altre exemple fet al territori, al Delta de l'Ebre. Aquí el van fer amb la unitat de resiliència climàtica d'Eurecat. Eurecat té un centre d'estudi del clima a Amposta i els biòlegs, la unitat de resiliència climàtica, tenen una necessitat de prendre mostres d'unes llacunes. Aquí, diguéssim, les variables són més exigents perquè hi ha un grup de biòlegs que demanen dades mediambientals, dades terrestres, humitat del sol, pH, etc., i també dades de les llacunes, de nivell de l'aigua i variables, diguéssim, de la part humida. No? Per tant, hi ha 3 conjunts de variables històriques. S'ha muntat o s'ha dissenyat, aquest pilot està en execució actualment, s'ha dissenyat una unitat sensòrica, en aquest cas utilitzant una roba NIOT, perquè el Delta de l'Ebre és molt pla i aquí vam veure que hi havia possibilitat de connectar amb la red dels operadors, no caldria ni satèl·lit
I, evidentment, aquí tampoc també es va descartar l'hora, perquè l'hora és una altra tecnologia de connectivitat d'IoT, però que implica que tu has de desplegar la xarxa. Aquí parlem de que utilitzem la red dels operadors en l'apartat d'internet de les coses. Per tant, aquí s'ha fet este projecte, també s'envien totes les dades a un panell de control que els biòlegs van observant i, bueno, amb la fiabilitat, etcètera, dels sensors, els poden prendre... És una informació per a estudiar el canvi climàtic de certs paratges del Delta de l'Ebre, no? En aquest cas. Aquí seria l'IoT terrestre, el punt fort de la tecnologia que estem fent servir. En quant a mobilitat, hem triat un parell d'exemples, el típic, no? El cotxe connectat. Quan parlem de cotxe connectat, parlem d'un vehicle que rep informació de l'entorn. I aquí, quan parlem de smart cities, etc., és l'entorn, la carretera, la infraestructura, que envia dades al cotxe i el cotxe les té en compte. O sigui, d'alguna forma amplia els sentits del conductor, sinó que el cotxe rep inputs, doncs, de si passa un vianant, de si hi ha una bicicleta, d'obstacles, una informació extra que la infraestructura, a través de sensòrica, IoT, li envia al cotxe. I el cotxe adapta o escolta aquesta altra informació que li ve de la infraestructura. Per això es diu el cotxe connectat. Altre projecte similar, este l'hem desenvolupat a la Vall del Boí, seria un projecte d'augment de la seguretat de les carreteres rurals. Aquí el que es pretén és ficar una unitat, una càmera, el més senzilla possible, sense processament, una càmera alimentada amb solar i amb una connectivitat també 5G, que el que fa és enviar les dades de tots els vehicles i el que passa a la carretera. Hi ha un algoritme dissenyat per a detectar específicament els ciclistes, però també es pot entrenar el sistema amb intel·ligència artificial per a entrenar, per exemple, plaques de gel o taques d'oli, etc. Llavors, el que fa aquest sistema és avisar els conductors d'abans, d'uns quilòmetres abans d'arribar a aquest punt, doncs, de que hi ha un grup de ciclistes, de que hi ha una placa de gel, i es pot entrenar el sistema per augmentar la seguretat de les carreteres rurals. I és un inspector automàtic que està allí, i aquí la 5G aporta el valor de la poca infraestructura, o sigui, la càmera i el mòdem, igual que el cas del dron que hem explicat abans, vale? Una càmera que envia les dades en brut, un mòdem que comunica totes les dades a un servidor que està al núvol, i que aquest servidor que està al núvol és on se fa el processat, on se fa la intel·ligència artificial, la detecció, i el retorn se fa a una senyal que també està a la carretera, amb unes variables o unes alertes, vale, predefinides o un missatge de text, que és el retorn de la intel·ligència artificial que està al núvol. Per tant, aquí es fa servir la tecnologia 5G tant en la captació com en el retorn de l'alerta o de l'alarma, no? Este, diguéssim, també és un projecte de les àrees digitals. Passem també, aquí hem agafat 5 exemples de tema de ciutats, Smart Cities. Este ens fa molta il·lusió, és un projecte també... Veureu que hi ha alguns projectes que tenen una component social. Sempre que podem, ens agrada que la tecnologia resolgui també un repte i un aspecte social. En aquest cas, és una empresa que es diu Biel Glacis. Biel Glacis ve donat perquè hi ha un xiquet que es diu Biel, el que els seus pares, Jaume i la Constança, Jaume enginyer i Constança metge, van decidir crear una empresa amb un suport d'ulleres per a persones amb baix dèficit de visió. No cegues, sinó que tenen un baix dèficit de visió com el seu fill Biel, no? Per tant, va ser una empresa que es va crear per a resoldre aquest problema i que l'empresa ha crescut molt i ara, d'alguna forma, és referent en augmentar la mobilitat de persones amb baixa visió. El xiquet de la dreta és el Biel, a l'esquerra hi ha la noia que van fer les proves a Tarragona i a Reus. Aquest projecte és de l'àrea digital de Camp de Tarragona, ja s'ha executat a Tarragona i a Reus, ens falta fer la presentació del pilot, i aquí estan les proves que vam fer a la Rambla de Tarragona, vale? I veiem que utilitzem la 5G, donat que les ulleres envien també les dades que veu la ullera de l'entorn, del seu entorn, obstacles, canvis de nivell, etc., ho envia al núvol, i el núvol el que fa és ajudar a la persona en les indicacions per ajudar-la a identificar quan hi ha un obstacle a prop, canvis de nivell, etc. Per tant, amb aquest suport, el que aconseguim és que persones que sense aquesta ajuda pues, no sortirien de casa o haurien de sortir acompanyades, augmentem la mobilitat d'aquestes persones, no? Per tant, és un valor social i una innovació digital que afecta la societat. Este cas de Vial Glacis. Este cas també és un altre pilot que fem a l'àrea digital del Camp de Tarragona. En aquest cas, el que volem o pretenem és resoldre el problema
de la gestió dels residus no autoritzats. No? El que es fa és ficar una càmera embarcada a un vehicle que pot ser un autobús o un vehicle que fa una ruta sobre uns carrers de Tarragona o de Reus, i que el que fa esta càmera és enviar les dades que veu a una intel·ligència artificial, gràcies a una connexió 5G, enviar prou qualitat d'imatge com per a que els servidors que estan al núvol detecten que hi ha als contenedors, que hi ha unes brosses o uns residus no autoritzats, no? Matalabs, caixes, desbrossament de pisos, i com que el vehicle fa la ruta periòdica, quan detecta aquest cas, que prèviament està entrenat amb la intel·ligència artificial, pues avisa el servei de neteja per enviar una brigada per a recollir el material, i en segons quins casos també la policia, per si és un abocament il·legal o que estan desbrossant un pis sense autorització, pues, bueno, és com un inspector automàtic que resol aquesta problemàtica i ajuda a fer una millor gestió dels residus. No? En aquest cas també s'està executant a Tarragona i Reus com un repte dels dos ajuntaments respecte a la gestió de residus. Seguretat de Smart Cities, no és de les nostres àrees. Hem agafat aquest exemple de Bristol, que, bueno, el mateix, no? Una càmera, fixeu-vos una mica totes les similituds, no? Una càmera que s'instal·la en un cas d'una persona que va en bicicleta, i aquesta càmera, de forma automàtica, va observar el seu entorn, enviar les dades al núvol. Gràcies a la 5G, el pes i el processat no es fa a la pròpia càmera, sinó que la càmera solament envia les dades, connectat a un mòdem 5G, i el processament se fa al núvol, i d'aquí s'estableixen una sèrie d'alertes segons l'entrenament que hagi fet la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial sempre s'entrena o es pot anar entrenant per a detectar de forma automàtica diversos casos. No? Pues este seria un exemple en ciutat, no? Per a millorar la seguretat a les ciutats. Este també ens fa molta il·lusió explicar-lo. Este va ser també aquí a Móra la Nova, a la comarca de Ribera d'Ebre. Va ser un cas de gestió de l'aigua. També volia o havia de treure a licitació la gestió del servei d'aigua de boca, i el que es va fer a la clàusula de l'Ajuntament és incorporar com a motiu de puntuable, no?, per a atorgar la licitació, que les empreses que es presentessin oferissin serveis, a part d'augmentar l'eficiència a nivell empresarial, que ofereixin serveis també d'innovació digital social, no? O sigui, com l'empresa gestora de l'aigua de boca i oferir nous serveis a la societat, no? En aquest cas, als ciutadans de la població. Llavors, aquí la solució tecnològica va ser dotar o incorporar als comptadors d'aigua un mòdem 5G incrustat o integrat al comptador d'aigua. Aquí utilitzem la pota de molts de números de dispositius de la 5G. Penseu que de comptadors, doncs, a una població ne poden haver milers. Per tant, aquests comptadors cada certs minuts envien la lectura del consum d'aigua, i l'empresa que gestiona l'aigua va rebent al panel de control, doncs, totes les lectures de tots els comptadors que té distribuïts a la ciutat. Se va fer un pilot amb, crec recordar, 60 comptadors. I aquí la innovació tècnica va ser que, gràcies a aquesta telelectura amb targes SIM i amb mòdems petits integrats als comptadors, l'empresa gestora, doncs, va aconseguir una millor gestió de l'aigua, detecció de fugues, millor control, millor facturació, millor informació per als ciutadans, perquè les lectures ja es feien de forma automàtica. No? O sigui, va aconseguir una millor gestió hídrica a temps real de l'aigua. I la part social, que va ser la novetat, va ser utilitzar aquestes mateixes dades de lectura de l'aigua, i amb el permís de les persones que vivien soles, se va fer un subconjunt d'aquests comptadors, se van instal·lar en l'autorització de les famílies de persones que viuen soles, persones grans i que viuen soles, per a que, gràcies a aquesta monitorització i amb una intel·ligència artificial que analitzava els patrons de consum, es generaven unes alertes quan el consum o el patró d'aigua canviava. Una persona que de nit no consumia aigua, que passa a consumir aigua de nit, això vol dir que aquesta persona no dorm, o una persona que cuina o es dutxa habitualment i un dia no ho fa, això pot ser una alerta de que ha caigut aquesta persona o es troba malament. Llavors, aquestes alertes s'envien als serveis socials del municipi, del Consell Comarcal o de la ciutat, i a partir d'aquí, doncs, una persona, un assistent social, doncs, a partir d'aquesta informació pot ajudar a detectar un problema de manera precoç, no? O sigui,
El mateix sistema que ens ajuda a millorar l'eficiència empresarial també ens pot servir sempre, se pot mirar la punta o l'utilitat a nivell social, no? Que ens ajudi en aquesta part social. I en aquest cas, doncs, la gent molt contenta, les famílies doncs, d'alguna forma veuen que l'empresa concessionària de l'aigua doncs, els dona una informació i un servei nou que abans doncs, no podia oferir. A banda de detecció de fugues, que també la gent, clar, molt contenta si es veu que hi ha un patró, un canvi de patró de que consumeixen molta aigua quan no havia de consumir, doncs indica o fuga d'aigua o pisos ocupats, quan el pis, per exemple, estava declarat que no estava obert, etc. Per tant, hi ha tota una sèrie d'informació que a partir de la IoT podem analitzar i oferir nous serveis als ciutadans. Això és especialment interessant de cara a que se poden incorporar o la tendència seria incorporar clàusules d'innovació digital social als plecs de condicions o a la llista, diguéssim, quan se fa una licitació, a criteris que es poden puntuar, no? De que les empreses que gestionen un servei públic pues, puguin innovar i oferir nous serveis a partir de les dades, no? Este també va ser un exemple ja fa un parell o tres d'anys. Este pilot se va fer a Lleida i aquí el que es va fer va ser agafar un mobiliari urbà, que era un banc patinet. És un banc, evidentment, perquè les persones se sentin. També porta incorporat a la part de darrere per a ficar uns patinets, un aparcament de patinets. I el que es va ampliar va ser amb la possibilitat, se va incorporar un router industrial, un router 5G, i el que feia era crear al seu voltant, al voltant del banc, una zona wifi, que gràcies a que el mòdem tenia la connectivitat de 5G, doncs era de gran qualitat i que podia donar servei a molts usuaris, no? Se va ficar durant un mes la prova pilot davant del rectorat de Lleida i bueno, va estar un mes donant servei a les persones d'aquella zona de la ciutat de Lleida. És un exemple de com la 5G s'integra a un mobiliari urbà. Vale? Això va ser a Lleida fa un parell d'anys i va ser un pilot i una demostració de que es podia integrar la tecnologia a mobiliari urbà, no? D'ús públic. Una altra vertical que podem comentar és mèdia i entreteniment. La típica, aquesta també s'ha de comentar, les televisions locals. Avui en dia les televisions locals ja tenen unitats mòbils de cobertura de notícies i una innovació que existeix ja és que les motxilles que utilitzen la part de connectivitat doncs ja són 4G. Ai, perdoneu, de 4G ja passen a 5G, en la qual quan una televisió va cobrir en mobilitat una notícia, ells ja portaven la motxilla amb diverses SIMs, però si aquesta motxilla ja és de tecnologia 5G, els fa augmentar la qualitat, l'ample de banda i d'alguna forma bueno, millora el que és la qualitat de les imatges a transmetre, no? Per tant, a les televisions locals i als events que es fan al territori de forma en mobilitat, no sé, vam fer també un projecte de la baixada de les falles, doncs tot això que són events que passen en mobilitat ja es poden cobrir amb molta qualitat i enviar la senyal a una televisió local perquè la tecnologia ja ho fa possible, ja dona la suficient qualitat com per a poder cobrir aquests events, no? Aquí ficarem un parell d'exemples també del tema patrimoni i turisme, este d'Ullastret i el de la Torre Gironella. Aquí fem una reflexió de les tecnologies de realitat virtual i augmentada. Realitat virtual són aquelles ulleres que ens creen un món virtual per a poder-lo disfrutar sense anar al lloc. Pensem que en temes de patrimoni jo puc desenvolupar un entorn virtual perquè una persona que no visita el lloc pugui tenir una recreació virtual d'aquell lloc. Aquí la tecnologia 5G pot aportar que els continguts estiguin al núvol i jo vaig a un lloc i els continguts me venen a través de la connectivitat 5G a les ulleres d'una forma ràpida i jo puc tindre les ulleres connectades al núvol i que me creen un món virtual de diferents llocs, no? La part més interessant o la combinació seria amb la realitat augmentada. La realitat augmentada què vol dir? Vol dir que jo vaig físicament, vale? O sigui, la realitat, diguéssim, virtual me convida a dir, ostres, este emplaçament és molt xulo, has d'anar a veure'l, per tant, jo des de casa, des d'un altre lloc, puc disfrutar d'aquella realitat virtual, però si vaig al lloc, què passa? Si vaig al lloc, diguéssim, al jaciment arqueològic, Mont Iber, etc., o aquests que estem mostrant, jo puc recrear sobre les runes, sobre l'emplaçament real,
amb realitat augmentada, ja no seria virtual, augmentada vol dir que jo estic veient la realitat i se sobreposa una capa de realitat virtual, però sobreposada sobre la imatge real. I aquí sí que és molt interessant, doncs, poder recrear, vale, sobre la realitat, recrear, doncs, com era la ciutat abans, personatges històrics, no sé, pensem en Corbera d'Ebre, que és el poble que es va destruir a la Guerra Civil, doncs jo puc visitar la població, visitar el jaciment i veure sobre la realitat real una capa de virtualitat amb personatges, com era abans les pintures, i puc recrear aquesta capa, no? Però molt interessant combinar les dues, no? La virtual per a convidar i l'augmentada per a que la gent vagi, no? Si tu vas a l'emplaçament, podràs disfrutar d'una experiència, vale, sobre l'emplaçament, sobre el lloc, sobre les ruïnes, sobre el castell, i és molt interessant combinar les dues tecnologies per a promocionar tot el que és turisme i patrimoni. Aquí és molt interessant tot el que és turisme i patrimoni, combinar-ho amb aquestes dues tecnologies, realitat virtual i augmentada, i la connectivitat 5G el que permet és que tu amb les ulleres et puguis moure per l'emplaçament i que la qualitat, gràcies a la connexió 5G, la qualitat d'imatge a temps real, doncs, pugui ser interactiva, pugui ser a temps real i que la puguis disfrutar, vale, amb mobilitat, manejant-te per dins les runes o dins del patrimoni que estigues veient. Vale, o sigui, aquí, d'alguna forma, combinem tecnologies avançades virtual i augmentada amb la connectivitat 5G perquè els continguts, que clar, han de ser d'alta qualitat, tenen un pes important, doncs que es puguin moure a les ulleres d'una forma ràpida, no? I amb poca latència. Este també és un exemple que vam fer a Lleida. A Lleida vam fer un exemple de dinamització del comerç local. Es va crear una aplicació per a dinamitzar el comerç. Però clar, penseu en el que us deia abans, no? Dinamitzem el comerç local. Clar, si jo faig una pàgina web o faig una realitat virtual, la gent no té que anar al comerç. Pot comprar a distància. Aquí el que es volia és que la gent anés físicament al comerç, o sigui, anés a les botigues del sector comercial de Lleida, en aquest cas, no? Pues com ho podem fer? Pues fem una aplicació. En aquesta aplicació la vam basar en realitat augmentada. Per tant, l'aplicació en un mòbil, en ulleres o en una tableta, el que fa és captar la imatge real del que estàs veient, en aquest cas, les escultures d'Indíbil i Mandoni, per exemple. Llavors, tu enfocaves el mòbil o la tableta a les escultures i els personatges, d'acord, baixaven, te feien una explicació de la seva història, i els mateixos personatges animats sobre la realitat de les escultures, els personatges et parlaven i et convidaven a descobrir Lleida o a visitar alguns comerços que tenien, doncs, les seves botigues preparades, no? Aquí es va combinar la realitat augmentada amb el patrimoni. En aquest cas vam triar les escultures d'Indíbil i Mandoni animades, que era el fil conductor de l'experiència. I després vam agafar també el Baratillo, que el Baratillo era una botiga tradicional que ja no existeix, amb molts de joguets, i si tu anaves en la càmera mòbil o tableta a l'edifici on abans estava el Baratillo, doncs se recreava sobre l'edifici com era aquell edifici fa 30-40 anys, no? Amb tots els joguets penjant, i ficaves aquesta capa de virtualitat, vale? Recreant com era aquella façana fa uns quants anys, no? Per tant, aquesta era la part una mica històrica o la part de patrimoni, i després vam triar una sèrie de botigues, i el que fèiem és que la botiga, diguéssim, gravava una presentació, tu amb el mòbil, tableta, etc., anaves a la botiga amb un codi QR i s'engegava una explicació, veies alguns productes de la botiga sobreposats, diguéssim, sobre la capa real, i bueno, tenies com un assistent, un personal shopper, que t'anava explicant quins productes destacava en aquell moment aquell comerç i estàs la botiga tancada o no, no? O sigui que d'alguna forma els comerços podien destacar algun dels seus productes amb realitat augmentada. Fixeu-vos que és un exemple de com promocionar que la gent vagi. Vale? En realitat augmentada has d'anar per a gaudir de l'experiència, perquè has de sobreposar la realitat amb la capa virtual. Vale, això seria una mica, fet una mica ràpid, així podrem fer preguntes. Aquesta seria una mica una tria que hem fet dels casos d'ús que hem desenvolupat al territori, no? Penseu que cada cas d'ús que hem anomenat, doncs hi ha un treball o un workshop o un estudi de reptes. També és important dir que en tots els casos possibles triem proveïdors locals, el més a prop possible,
de cada territori i, bueno, i ho fem també en col·laboració, evidentment, amb les entitats locals, no? Aquí, en aquest cas, doncs, la Càmera de Comerç, la Diputació de Tarragona, el Patronat de Promoció Econòmica, l'empresa Invelon, que en aquest cas era de Lleida. O sigui, sempre s'intenta, doncs, això, fer pilots amb la definició per part dels actors locals, amb l'ajuda nostra tècnica i després buscant, evidentment, proveïdors el més a prop possibles del sector. Fem una mica quatre gràfiques, que em sembla que una ja la va comentar ahir el Ramon Ferrús, però bueno, fem un repasset. Més que res per situar el 5G, no? El 5G, jo sempre que ho explico a persones no tècniques, dic, a veure, dic, mai de canviar el mòbil pel 5G? La resposta és que no. Això que et fa il·lusió. O sigui, per a una persona, per als requisits, requeriments o necessitats d'una persona, quan dic normal, l'ho ben entès, una persona que utilitza xarxes socials, veu vídeos, sèries, la 5G d'entrada no li aporta un valor afegit, sinó que, com veu en aquestes gràfiques, la previsió d'ús i de retorn de la inversió ve per part dels serveis empresarials. Sí que és cert que hi ha una part que sí que a raó de que sí que la 5G s'utilitza, que és en el cas del gaming. Hi ha un sector que són els esports, jugar per internet, que ja sabeu que hi ha una part molt professional de els jocs en línia. En aquest cas, sí, en aquest cas, jocs en línia que es vulguin jugar en mobilitat, sí que la 5G, evidentment, proporciona el salt. No es podria fer d'altra manera. Llavors, hi ha una sèrie de, diguem-ne, usos no empresarials de persones que juguen a jocs de forma professional i que aprofiten el potencial de la 5G. Però, com bé us dic, la 5G, de fet, quan ja havia abans explicat una mica l'evolució de les tecnologies i tal, quan a la 5G se li diu la internet de les coses. Vol dir que l'ample de banda, l'ús, o sigui, el retorn de la inversió i els usos són empresarials. Vale? Sensòrica, connexió de les coses, el tràfic inclús, el tràfic que es mourà per les xarxes 5G ja seran més entre dispositius que no cap a les persones. Vale? Nosaltres com a persones podem consumir uns continguts en HD, en Full HD, en 4K, però no mourem més de 20-30 megas simètrics. 20-30 megas és un 4K, pots consumir 50 megas si vols, però no passaràs d'aquí perquè nosaltres realment no necessitem en quant a imatge més qualitat. Pots arribar a 100, 120 megas. En canvi, les empreses sí. Quan parlem entre màquines, cotxes autònoms, o sigui, les xarxes 5G s'utilitzaran molt, molt, molt en sector empresarial. Veieu una mica aquí la gràfica, no? 69% empresa, consumidors 23%, govern... Per tant, una mica la previsió és aquesta, no? Que cada vegada el tràfic i l'ús siguin més entre màquines que no cap a persones. Aquesta sí que la vaig veure ahir, que va presentar el Ramon, que dia una mica el retorn de la inversió, no? Fixeu-vos que aquí estan els anys, del 2019 al 2035, hi ha una previsió, i en verd és el dels consumidors, vale? i en blau el que serien usos industrials, no? Per tant, veieu que una mica que la tendència és que guanyi protagonisme els usos empresarials o industrials de la 5G, d'acord? Bueno, més gràfiques també per a il·lustrar el mateix, no? Aquí està una mica la contribució de la 5G per a la indústria, doncs, bueno, el retail, ICT, serveis públics, manufactura... Una mica seria el desglosa una mica de los serveis previstos que utilitzaran la 5G, no? Fixeu-vos aquí, serveis, administració pública, finances, salut, educació... Tot això seran nous serveis que gràcies a la 5G se podran oferir. I aquí una mica allò que sempre es parla dels 10 primers anys, no? O sigui, si fiquéssim al mateix punt quan van néixer les tecnologies, doncs a la 3G li va costar 10 anys arribar a 1,5 bilions d'usuaris, a la 4G en 10 anys ja va passar quasi a 5, i la 5G, fixeu-vos que el seu ritme d'adaptació i implementació és molt més ràpid, no? Abans ho comentava el Javi, no? Que hi ha este compromís del 2025 arribar a un tant per cent important de la població. Per tant, hi ha esforços dels operadors d'anar canviant les antenes, anar renovant infraestructura perquè la 5G pugui arribar el més aviat possible al major tant per cent
de població. Hi ha uns compromisos adquirits, sobretot en entorn rural, de que així sigui, no? Per tant, en principi tenim aquests compromisos dels operadors per a cobrir. I aquí, doncs, bueno, el mateix una mica, també fixeu-vos, la 4G anirà decreixent, vale? A partir del 2023 doncs, ja va decreixent el número de connexions de la 4G i la 5G doncs, va augmentant, fins que al final ja conviurem entre la 4G i 5G, la 3G va decaent fins crec que hi ha un moment d'aturada, se mantindrà la 2G com a compatibilitat, però la 3G en principi serà la que anirà perdent ja connexions i inclús hi haurà emplaçaments que crec que ja la 3G ja no l'oferiran com a servei. Una mica són les tendències a 5-10 anys vista i aquí doncs, també hi hauria una mica les contribucions, no? Serveis, manufactura, retail, etc. Bàsicament per il·lustrar-vos això, que el gran consumidor i beneficiari de la 5G serà la comunicació entre les coses, la IoT, usos empresarials, serveis públics, infraestructures i, bueno, en principi, el ciutadà també, evidentment, veurà aquests beneficis, vale, de forma directa o indirecta, però que s'està preveient això, no? Els usos principals, vale, a nivell d'empresa. Vale, crec que ho hem clavat, 3/4 d'hora, hem fet la xerrada amb el temps previst. Us he fet una pluja d'idees, de molts exemples, deixo de compartir, sí que voldria, si tingueu algun dubte o algun cas de les que hem comentat, en principi em fa molta il·lusió haver explicat coses que han fet al territori, amb la Generalitat, amb la Mobile Capital i sobretot amb els actors locals, no? Que cada actor local a cada part del territori ens ha ensenyat, no? El seu territori, les seves necessitats i hem fet mil formes d'arribar en aquests casos durs, no? Workshops, reunions, en fi, per idees, no? No ha estat. Perfecte, moltes gràcies, Òscar. Doncs podem començar amb les preguntes. No sé si les veus, si hi ha alguna. Sí, diu, a les imatges es pot visualitzar situacions molt estàtiques amb les ulleres. Què tal funciona l'ergonomia en situacions d'usuari on les ulleres necessita un moviment constant o sobtat? Sí, això és un cert. Si et mous amb les ulleres, te mareges directament. O sigui, les experiències amb ulleres, sobretot de realitat virtual, hem vist inclús en proves que han fet en xiquets d'escoles rurals, que 20-30 minuts és un temps, diguéssim, prudent. Si portes més de 30 minuts unes ulleres de realitat virtual, sense moure't, la cosa ja se fa una mica pesada. Són mitja hora. Si et meneges, no. Si et meneges... O sigui, la realitat virtual està per a que l'entorn i tu puguis, diguéssim, disfrutar d'un entorn virtual. Si tu et meneges, no. No, això, en principi, no. La realitat augmentada és diferent. La realitat augmentada, tu fixes el foco en la realitat. Per tant, la realitat augmentada és més suportable en el bon sentit. La realitat augmentada, tu estàs veient la realitat real directament i es fica una capa a sobre d'informació extra. Bé, aquesta ja, en principi, també hi ha un concepte nou, ja que estem aquí, que és la realitat mixta, no? Les ulleres aquestes d'Apple que han sortit ara. Si diuen mixta perquè tu veus la realitat però no la veus en els teus ulls, sinó que hi ha unes càmeres a fora de les ulleres que t'estan mostrant la realitat dins del visor i damunt se fica la capa de virtualitat. Però, en definitiva, estàs veient la realitat a través d'unes càmeres. Aquestes pots aguantar més temps, evidentment. Pots fer una vida... Hi ha molts de vídeos per ahí, si veieu dels friquis que porten les ulleres, que van pel carrer, bueno, jo no sé el temps que deuen estar, però bueno, el que sí que és cert és que les virtuals en moviment no funcionen bé. Sí, em sembla que és un comentari, Òscar. Sí, sí. En relació que comentaves ara de les ulleres en moviment. Sí, amb la línia que deia l'Òscar, no? Si utilitzem unes ulleres en continguts virtuals, perdem la percepció d'on estem. I per tant, si ens movem en aquell espai, hem de tenir clar que estem trepitjant llocs que són regulars. Això, si heu vist algun tipus d'experiències immersives molt virtuals d'aquest tipus, com que perdem, no? La realitat i tot el contingut és 360, necessitem que hi hagi uns espais com de seguretat per poder moure'ns. Però a nivell de transmissió d'imatges i tal, no hi ha un problema. És a dir, tu pots moure't per allà, ara hi ha unes ulleres, hi ha molts models d'ulleres, hi ha un parell que ja permet identificar com es moure la resta, no?, d'usuaris que estan amb tu. No sé si heu vist algunes experiències, per exemple, no?, de l'espai ideal que hi ha aquí a Barcelona, que fan diferents experiències immersives. Tens unes ulleres, òbviament és un espai tancat, pla,
perquè t'has de moure i si hi ha graons 20, com que perds la realitat. Per tant, s'ha de tenir aquests aspectes clars. No? Per això que comentava l'Òscar, en moviments com, per exemple, una zona irregular, no? Com és l'exemple que posava el pilot que estem fent al jaciment d'Ullastret, el jaciment Ibers d'Ullastret, clar, si et mous, has de tenir en compte que el terra és irregular. Per tant, has de tenir aquesta doble, no? Realitat, has de veure la realitat real, no? Que tens per no, per si t'has de moure, veure que realment allò pots trepitges bé i a la vegada pots superposar la realitat augmentada, no? Pots fer que la realitat augmentada sigui més opaca o més clara, per tant, tu pots quedar-te quiet i com que estàs quiet poses més la realitat virtual i per tant veus com era, no?, l'edifici que tens davant, que ara mateix són runes, però si et mous pots regular i, per tant, tenir la visió de la realitat real, per tant, poder caminar per un lloc irregular i, a la vegada, doncs, veure superposat els monuments que hi havia, no?, la reproducció en 3D, en aquest cas, dels monuments que hi havia. Però hi ha aquest tema, no?, de moure't. Per això comentava les ulleres d'Apple, que és un dispositiu molt revolucionari, permet aquest moviment perquè tens una qualitat, tens 4K a cada ull i permet moure's, no? I fins i tot, com diu l'Òscar, hi ha moltíssims vídeos de gent pel carrer interactuant i menjant i no sé què. Bueno, però la connectivitat hi és. Permet, en aquest cas, amb wifi o amb 5G, permet poder disposar de tots aquests continguts, vas caminant i vas superposant continguts, però no perds mai la referència, no? Veus la realitat a través de les càmeres, com deia l'Òscar, i superposant informació. És una mica perillós d'aquesta manera. I també comentava l'Òscar que al final hem de ser acostumats amb les ulleres. Jo recordo les primeres que vaig utilitzar fa 10 anys, al final que era una cosa molt nova, no?, pel cervell. A mesura que vas utilitzar en molts diferents casos, ja t'ambientes. I per tant, pots estar una estona amb aquells continguts. També és al final per tenir l'experiència, després ja te les treus i vius la realitat, no? Però pots anar combinant. Sí, sí, és un món, això. Molt bé, moltes gràcies a tots dos. Si hi ha alguna pregunta més, us recordem que la podeu fer a través de l'opció de preguntes i respostes que trobeu a baix a la vostra pantalla. Mira, just ara... Sí, vale. Consulta derivada de la informació d'ahir i la d'avui. Vale. Democratitzar la 5G, també per les associacions públiques, no entenc, o entitats públiques. La pregunta, com es faria perquè una APP, com la Generalitat, pogués tenir i gestionar xarxes privades 5G? Es contracta directament als operadors o passa per contractar empreses que ofereixin aquestes solucions, tipus Neutron? Aplicació pensant en diversos casos d'ús o aplicació de solucions en xarxes privades 5G? Direccions Generals de Policia, Bombers, Protecció Civil, Secretaria de Trànsit... Gràcies. Contestes tu, Javi, potser? Sí, és una pregunta de nivell, eh? Sí. I parlar de Neutron, que és una empresa amb la qual col·laborem i realment són molt bons. Va sortir també d'I2CAT. Bueno, està aquest aspecte, abans ho comentava també l'Òscar, no? Ha parlat de xarxes privades, de 5G, precisament, per exemple, a la Seu, al laboratori que tenim a l'àrea digital Terres de l'Ebre, és una nau molt gran, ho comentava l'exemple que vam fer de les pales dels aerogeneradors, allà tenim una xarxa privada de 5G. En principi, com que deia, la 5G, el desplegament, en principi el fan els operadors que compren a l'estat, com deia abans, no?, unes llicències, unes freqüències per poder donar el servei, i a priori són ells els únics, a priori, a l'estat espanyol, que poden tenir aquestes xarxes. Per tant, qualsevol que vulgui tenir un servei de 5G ha de passar, no?, per ser client d'un dels operadors. Ara bé, per un tema, per exemple, de xarxes per centres de recerca, que és la que tenim a la Nou del Molló, a Móra la Nova, allà sí que es pot demanar com a centre de recerca, en aquest cas I2CAT, demanar unes bandes de freqüències i has d'anar, diguéssim, reactivant cada 6 mesos, no?, la llicència, per poder treballar i et donen unes franges de freqüències només per a tu. Ara bé, també hi ha tot un debat que en molts estats de la Unió Europea, o alguns estats de la Unió Europea, especialment Alemanya, i abans Gran Bretanya, quan estava a la Unió Europea, ara ja està fora, com sabeu, hi ha el debat, sobretot quan el lobby industrial, no, de 4.0, és molt potent,
doncs, de poder fer pressió als estats i habilitar una banda de freqüències només perquè les empreses puguin, per no haver de passar pels operadors, puguin disposar d'unes bandes de freqüències pròpies per a un entorn concret, no? La nau molt gran o una fàbrica d'automobilista, etc. No? Doncs tu pots demanar només per tu. Alemanya i altres països comencen, de l'Europa, comencen a poder demanar. No? Aquí l'estat espanyol encara no. I, per tant, el que es fa és, molt bé preguntes aquí, és, hi ha una característica de la tecnologia 5G que es diu slicing. Slicing, diguéssim, en català seria com fer una rodaja, no? Pum, pum. Per tant, vol dir que de tota la part de l'espectre que té un operador, et diu, tu, si tu, per exemple, administració pública o empresa, per exemple, Port de Barcelona. Port de Barcelona és això. Hi ha una part d'Esplega Orange allà, una part comercial, i una part amb l'slicing que li ofereix només al port per comunicacions que apliquen al port, per sensòrica que només aplica al port, i per tant li reserva aquella banda, aquella part de l'espectre per fer una xarxa privada pel Port de Barcelona, que és a part de la xarxa comercial que hi ha, que Orange està donant allà a Barcelona. I en aquest sentit, com comentava, doncs hi ha una part dintre, o sigui, sabeu, des de la Generalitat té un concurs de comunicacions mòbils que ara s'ha adjudicat de nou, tenia Vodafone i s'ha adjudicat ara fa poques setmanes a Vodafone de nou, i hi ha tot aquest tema de com amb la xarxa que ja té, diguéssim, en aquest cas Vodafone, com començar a plantejar garantir, no?, amb aquest slicing, garantir que per serveis crítics, com molt bé apuntes aquí, policia, bombers, etc., imaginem, doncs, quan hi ha, tot i que tinc l'experiència, quan hi ha una gran manifestació en algun lloc que hi ha moltíssima gent, i si tots volem accedir, no?, a la xarxa, a vegades es col·lapsa, no?, si vols enviar vídeos i tal, es col·lapsa. Doncs garantir que l'operador, en aquest cas, pugui garantir que l'administració pública, el cos de bombers, seguretat, etc., pugui garantir una part de l'aspecte reservat només per aquesta xarxa privada i ús per aquell client, en aquest cas l'administració pública. Això és una característica de slicing que no hem parlat, potser ahir es va comentar amb el doctor Ferrús. Hi ha una primera versió que s'està desplegant des del principi, que es diu Non-Standalone, de 5G, que és una versió que necessita encara de la infraestructura de 4G per registrar-se. L'ample de banda sí que és 5G, però per registrar-se necessites la 4G. Però això ja aquest any està evolucionant a xarxes SA, de passar de NSA, Non-Standalone, no autònomes, a Standalone, autònomes. Vol dir que ja registren directament a 5G. És amb aquestes amb xarxes de SA, 5G, SA, que sí que es permet ja l'slicing. Abans no es podia permetre. Per tant, s'estan treballant des de l'administració com en diferents àmbits concrets es pot començar a treballar amb slicing, perquè des de fa pocs mesos està operatiu el servei, per poder garantir aquestes mena de xarxes privades, especialment per quan hi ha, no?, llocs amb molta concentració, garantir que, no?, les serveis d'emergència, en aquest cas sobretot associats a l'administració, doncs puguin garantir aquesta comunicació, perquè se li reserva una banda només per ells. Però molt bé, eh? O sigui, aquesta línia també és un tema de l'slicing, de que s'està treballant i molt segurament en les properes setmanes es començarà a parlar d'alguns exemples, no?, de com des d'algun departament d'interior, no?, es comença a treballar, a fer proves pilots en algunes zones concretes i garantir aquestes xarxes privades a partir de l'slicing de l'operador. Bueno, aquesta pregunta és despert, eh? Aquesta pregunta és despert. En tenim una altra, si us apareixia. Sí, diu, la pregunta és si se sap quan podrà estar implementada tot el territori o abans arribar a la 6G. Perquè en algunes àrees no és fàcil treballar, o millor dit, teletreballar. Aquí estaven uns compromisos, no, Javi? Hi havia uns compromisos d'un 80%. Sí, com comentava, eh? Per un costat també, òbviament, amb la línia de què comenten de la 6G. Haureu escoltat en molts casos 6G, 6G... moltes ajudes europees també, i en aquest cas, centres de recerca com IDOSCAT està treballant ja en temes de recerca al voltant de la 5G, però de la 6G per jo, però s'estan encara en un temps de definició d'estàndards. O sigui, la 6G, la primera 6G que hi hagi comercial, la previsió és 2030.
Encara en queden 6 anys, però perquè hi hagi comercialment d'aquí 6 anys s'ha d'estar treballant amb l'estandardització, quines són les qualitats, quines són a nivell d'arquitectura, quines són les funcionalitats que s'incorporaran. I per tant, la 6G deixem-la per molt més endavant, perquè la realitat és que mínim 2030. La 5G, com comentàvem abans, hi ha unes obligacions dels operadors de desplegament abans de final 2025, de com el 80% de la població, però la realitat, pel que estem veient amb els desplegaments, és que serà més alta el desplegament que estan tenint, perquè estan arribant a poblacions on, diguéssim, no tenien els compromisos associats. Per tant, estan desplegant molt important. I com comentàvem també, s'està, des de l'any passat, aquest i el que ve, la implantació d'aquestes xarxes 5G satelitals s'oferirà com a servei en pocs mesos. És a dir, al final tu com a usuari tindràs un telèfon mòbil i sortirà 5G allà i no sabràs si és unes antenes, no?, terrestres que tens allà properes o per nivell satelital. I això també serà un avantatge importantíssim i, òbviament, dona ubiqüitat absoluta, no?, perquè estiguis on estiguis, sobretot amb exterior, no?, parcs naturals, jocs desèrtics, etc., doncs garantirà poder tenir aquesta cobertura 5G perquè no caldrà que hi hagi antenes properes, sinó la constel·lació satelital que hi hagi. Sí, el que sí que podem dir, Javi, és que la 5G arribarà a llocs que no arriba a la 4G. Per tant, sí, no, bueno, també correcte, clar, correcte el que deies. De la TDT. Sí, i també perquè comentava d'aquestes ajudes de Next Generation que comentava abans. O sigui, hi ha unes ajudes que s'estan licitant, es van presentar les ofertes i ara aquestes properes setmanes ja s'ha de indicar qui són els adjudicataris, això ho gestiona el Ministeri, que són ajudes europees per construir torres, o sigui, per subvencionar 100% de torres i d'equipament de 5G a llocs on actualment no hi ha ni 4G. És a dir, tot implicarà construir torres noves. És a dir, on hi ha 4G ara de cobertura és perquè hi ha una torre propera, no?, que té una antena que dona 4G. Totes aquestes torres es posarà 5G, o la majoria, en els propers 2-3 anys. Però hi ha llocs encara que no hi ha cobertura actualment perquè s'han de construir noves torres a llocs força rurals o a vegades prop de parcs naturals, doncs és complex, no?, construir una torre, la connexió elèctrica, etc. I això també hi ha unes ajudes de Next Generation que ajudarà que hi hagi aquest desplegament terrestre de 5G. Com dèiem, i l'aposta europea és molt important, eh? Vull dir, concepte de vehicles connectats, tot connectat, paràmetres per tot arreu, big data, tot aquest, no?, sensòrica per tot arreu per prendre decisions, des d'administracions públiques, empreses, tota la connectivitat, com deia l'Òscar, majoritàriament a nivell de tant percent de les línies serà a nivell de màquina a màquina, o sigui, sensòrica cap un lloc, cap un altre, entre vehicles, vehicle immobiliari urbà, bueno, i després tot el que sigui experiències potents, no?, immersives, hologràfiques continguts amb molt més qualitat que el que podem tenir en 4K, que com diu l'Òscar, ja podem veure vídeos de qualitat en 4K amb streaming, però estem parlant de coses molt més avançades, hologrames, també gestionar moltíssimes comunicacions. No és a dir, no és el mateix que pugui haver una persona o dues persones baixant-se, no?, un vídeo de 4K que puguin haver 50. Això també la xarxa ha de permetre-ho i això la 5G també. És qui ens ha d'aportar tota aquesta estabilitat i capacitat de més amplada de banda i més connectivitat. Mira, fem una pregunta. Aquesta pregunta és molt interessant. Si que has fet jo una pinzellada i tu ja veig l'expert de governança radioelèctrica. Sobre la pregunta de salut, jo faig només un apunt i després tu ja ve. O sigui, el tema de les freqüències, la 5G utilitza la freqüència de la TDT. Fixeu-vos, totes les molèsties que heu tingut a les comunitats de veïns de canviar els amplificadors de la tele és perquè la 5G utilitza una freqüència que s'utilitza des de fa 60 anys, la 700 MHz. Per tant, la 5G està utilitzant una freqüència que ja portem molts anys utilitzant-la. I la segona cosa és, més cobertura vol dir més antenes. També penseu que més antenes vol dir menys potència. Ja sé que costa una mica mentalment, però penseu que contra més distribuïm la cobertura al territori, aquestes antenes tenen menys potència. Que de fet, no és... Aquí ho podem lligar amb la governança radioelèctrica, Javi, que teniu aquella web de cara a aquestes coses de salut, no? Sí, com comenta l'Òscar, no? Això històricament... Ha passat, no?, que cada vegada que es posa un número davant de la G, que comentava abans, no?, hi ha una part de la ciutadania que ho associa a que un número més és, no sé, són més coses i sobretot més potència. I com diu l'Òscar, és gairebé al revés. És a dir, cada vegada el que es va és que hi hagi una distribució d'antenes, no?,
diguéssim, més antenes perquè cada antena emeti a menys potència. Perquè al final hem d'imaginar això, a vegades fem la metàfora, o la comparació, no la metàfora, la comparació dels fanals del carrer, no? Tots estem acostumats a que tenim un carrer i per il·luminar el carrer doncs posem un fanal cada, jo què sé, cada 15 metres, no? I per tant posem un fanal i el fanal dona llum a aquells 15 metres. I després camines i hi ha una continuïtat al caminar perquè es van enllaçant la llum que dona un fanal amb la d'un altre, no? Pues la telefonia, perquè al final són camps electromagnètics, és exactament igual, diguéssim, a nivell físic, de com funciona. Per tant, al final també el que es pretén és que hi hagi, de la mateixa manera que a nivell de carrer no imaginaríem que en comptes que hi hagués una anteneta cada 20 metres i hi hagi una antena, només un fanal cada 20 metres, hi hagi un fanal enorme de no sé quants milers de watts que doni llum a tot allò, perquè no tindria sentit, amb la telefonia mòbil també és així. O sigui, al final és que hi hagi cada vegada més antenes més properes amb les persones perquè aquestes antenes emeten la menys potència. I especialment també hem de tenir molt clar com funciona la telefonia mòbil, també molt ràpid. O sigui, al final, jo, per un costat estan les antenes i per un altre està el mòbil. O sigui, el dispositiu que tenim més proper a les persones i que emet camps electromagnètics és el mòbil quan el tenim. Fem una trucada de veu i el tenim, diguéssim, a l'orella, no? I en aquest sentit hi ha una relació directa entre com està de prop l'antena i quan emet el mòbil. El mòbil i l'antena sempre emeten a la mínima potència per garantir la comunicació. Per tant, si l'antena la tinc a prop, jo des del meu mòbil he d'emetre amb menys potència, per tant, jo estic menys exposat a camps automàtics del meu mòbil perquè l'antena està propera. Si l'antena està lluny... Llocs on hi ha poca cobertura o manca de cobertura és perquè l'antena està molt lluny o estic dintre, per exemple, d'un ascensor, algun lloc, algun pàrquing, i no hi ha cobertura. Per què vol dir que el telèfon, quan volem fer alguna trucada, ha d'emetre la màxima potència per a veure si arriba a algun lloc. Una distribució proporcionada d'antenes implicarà que l'exposició, a més de les antenes dels mòbils que tenim, i quan fem trucades de veu, que cada vegada també fem menys trucades de veu, és a dir, també quan el tenim el mòbil aquí davant a dos pams, la comunicació és mínima i l'exposició és mínima, no? Però també convido a que visiteu el lloc web de la governança radioelèctrica, on hi ha moltíssima informació al voltant de l'exposició a camps electromagnètics i possibles efectes per a la salut. Hi ha moltíssims estudis. Tenim una comissió interdepartamental dintre de la Generalitat que treballa en aquests temes amb l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Tenim explicacions allà de... És el lloc de referència que molta ciutadania i moltes administracions públiques miren per veure informació al voltant de camps electromagnètics i salut. I diguéssim, el que podem dir és que els nivells que tenim, també fem uns informes anuals del nivell d'exposició a mesura que s'està desplegant i veiem que els augments, a mesura que està fent la 4G i la 5G, el nivell d'emissió és molt petit, de mitjà, i està molt per sota de la normativa vigent. Vull dir que us convidem a que mireu el lloc web de la governança radioelèctrica.gencat.cat i veureu tota la informació al voltant de tots aquests temes. Perfecte. Doncs moltes gràcies a tots dos. Si no hi ha més preguntes, deixarem aquí aquesta segona sessió de la formació. Us informem a tots els assistents que més o menys d'aquí 15 dies tindreu a la vostra disposició a la web de l'IAPC la gravació tant d'avui com de la sessió d'ahir i tots els materials utilitzats i compartits. Gràcies i que vagi molt bé. Moltes gràcies a tots. Gràcies a tots. Adéu, bon dia. Merci. Bon dia, bon dia.